Molt bona vesprada, molt bona pràcticament nit. Són les 7 i 20, queden 10 minuts per a començar un nou partit de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Esta vegada front al Cartagena, al Futbol Club Cartagena, club de bàsquet. Avui és el tercer partit, avui es juga el tercer partit des de 2021. I ja saben, perquè li ho hem contat per activa i per passiva, com ha començat el 2021 amb els dos primers partits per dos victòries, recorden, front a Benidorm, front al Xinet, i els dos, a més, heu pogut veure'ls ací, a Telesafor. Avui, de nou, un altre partit, dir difícil és quedar-se molt curt, per un motiu clar, i és que el Cartagena, per noms propis, per plantilla, possiblement, siga el millor equip de tot el grup EB de la Lliga EVA. I sobretot, perquè en les últimes setmanes ha fet dos incorporacions que possiblement siguin dos dels millors jugadors ara mateix, o els dos millors jugadors de la Lliga EVA, que venen els dos de la Le Plata, que els dos tenen passat a ACB, molta experiència en l'Ebor, molta experiència en Le Plata, i bueno, què més es pot dir de José Antonio Marco i de Juani Hassen, dos jugadors espectaculars que compta el Cartagena amb ells, però ja no només són ells dos, és que són molts més jugadors, és tota la plantilla la que en conjunt fan un dels millors equips de la Lliga EVA, del grup EB. Però davant d'ells, davant dels murcians, estem nosaltres, està l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que encara que va acabar el 2020 amb unes sensacions un tant estranyes, el 2021 no l'ha pogut començar millor, amb la incorporació d'Àlex Gómez Ardones, amb una confiança amb la victòria front a Benidorm espectacular. Després es confirmava aquest bon estat de forma amb aquest partit front a l'Alxinet, victòria holgada per 9 punts, van estar ara inclús 12 amunt. Què vinc a dir? Que es pot guanyar front a qualsevol rival si es juga amb confiança, si l'atac és bo, sobretot si la defensa és com ha de ser. I ara veient en la seva pantalla Òscar Hernández, per exemple, bueno, és una de les claus d'aquest equip, també Alejandro Vera, també Alejandro Requena, que l'últim partit va ser l'única pedra que va fallar d'aquest gran engranatge que és l'Units pel Bàsquet Gandia. Com no podia ser d'una altra forma, ja siga real o siga virtual, estem així amb el quartet inicial ja, avui sí al complet, de les retransmissions dels partits així a Telesafor. Recorden que poden veure'ns també per telesafor.com a qualsevol part del món. En primer lloc, com sempre, César Banyuls. Molt bona vesprada, César. Hola, Marc, bona vesprada. Bueno, avui contra el Cartagena, 2-2 portem en este 2021. Per què no somiar en la tercera, no? Bueno, també ells porten 2-2 en este 2021. Venen de guanyar 93-95 al Múrcia. Bueno, hem de dir que s'ha guanyat a Benidorm ja al Ginet i, per tant, pot somiar, per què no? La veritat és que anem a tindre davant un equip molt més compensat en les seues línies que el Ginet, no amb tant de talent pur o jugadors que poden fer tant de mal des de la línia de 3 punts, però sí un equip més compensat. A diferència del Ginet, avui tenim un equip que té pivots, que té capacitat de reboteig ara, no va ser fàcil penetrar, avui sí que te poden intimidar. En definitiva, estem davant de l'equip millor confeccionat, en lo de confeccionat, entre comilles, perquè no sempre les confeccions de plantilles volen dir els millors equips, però sí que és de veres que per experiència, per incorporacions que han fet, eixa arribada com a secció del Futbol Club Cartagena, li ha dotat per fi a un Cartagena que reclamava en la figura de Paco Guillem durant molts anys, amb equips molt fluixos, amb equips d'anar per casa, amb amics, com ell moltes voltes ens ha dit. Ara mateix doncs és l'equip, diguem, a batre, perquè és el que té més perfil i més números per a ser el candidat a pujar a la plata. I anem a parlar també de que així no acaba la cosa. Si no passa res, la propera setmana s'incorpora un jugador de primer nivell per a sumar més encara a aquesta gran plantilla. Bueno, pues quasi res el que tenim enfront. Bueno, abans de donar-li pas a Pau, bueno, m'agradaria i vos comentar aquesta imatge d'Alan Clehan fent honor a la grandíssima penya al Bigotet. Ja saben que el pavelló està buit, que no pot haver públic al nostre pavelló. I evidentment, Alan, que és molt amic i molt gran company de la penya al Bigotet, la penya, bueno, per antonomàcia d'este Units pel Bàsquet Gandia, bueno, pues ahí està el guiny, no? La imatge d'Alan donant-li, recordant que se'ls recorda, mai millor dit. També està amb nosaltres Pau Fuster. Pau, la setmana passada, o no, el dimecres, per a ser exacte, es va acabar guanyant amb mitjana solvència, aixòs 9 punts d'avantatge,
però va haver una pedreta, i ho comentava jo fa un moment, Alejandro Requena va fer 0 punts, un anotador de l'equip. Bueno, esperem que si avui està més encertat, avui el necessitarem més que mai, tot pot funcionar per aconseguir una victòria, Pau. Sí, l'equip no va trobar en falta els seus punts. És una plantilla confeccionada on poden tots, quan un està mal, anotar els altres i no el van trobar a faltar. És un jugador molt jove que això és el que li dona la joventut, que una certa irregularitat a voltes a l'hora d'anotar. Bueno, veurem què fa avui. Evidentment hem de mencionar que Santi Roca també està amb nosaltres. Santi, buenas tardes. Hombre, buenas tardes. Perdóname. Perdóname. Discúlpame en primer lugar, digo, ostras, que no me acordaba, como no estás aquí presente, que estás ahí tranquilamente en tu casa, con tus cascos, con tu cervecita seguramente, pues digo, ostras, que no me acordaba. ¿Cómo estás, en primer lugar? Muy bien, estoy fantástico. Seguro. No, quiero aclararle a la gente que estoy bien, que no... Se trata de un confinamiento preventivo. Perfecto, bueno, eso que quede claro, que Santi Roca no está... Esté como un toro, esté como un toro. No quería decirlo yo así, pero bueno, perfecto. ¿Cómo ves el partido? Cuéntanos. Pues complicado, ya lo habéis dicho todo, ¿no? Es un partido difícil, pero primero expectante y luego con ganas de ver cómo responde este equipo que, bueno, le ha dado la vuelta al calcetín en los últimos dos partidos, demostrando que se puede, ¿no? Que pueden estar a un nivel... por lo menos de competir a los equipos de arriba. Le han ganado a dos de los favoritos, venían aquí con clara victoria de favoritos, tanto Benidorm como Alginet, y ahora vamos a ver qué hacen con este Cartagena. Me parece muy interesante para los que habitualmente critican a los clubes de fútbol que tienen equipos de baloncesto, me parece muy interesante que un club de fútbol con la solera del Cartagena haya apostado por su equipo de baloncesto. Y creo que eso siempre es en positivo. Me parece muy bien. Efectivamente, la verdad que con Bella... Esa va para César. Efectivamente, con Bella, César, bueno, el Fútbol Club Cartagena esta temporada ha apostat fort per el bàsquet amb este club, perquè l'any passat era el bàsquet Cartagena, que con Benilles, bueno, pues estava ahí per la Lliga EVA, que no jo, se li veia massa. Marc, li agafa el guant a Santi i és de veres que ara mateix poden estar en una lluna de mel, però t'he de dir que Zapatero, tus zapatos, és del futbol al futbol, i és del bàsquet al bàsquet, perquè són coses molt diferents, i ara mateix... No, mira, no hace falta que hablemos del Madrid o del Barcelona, que es evidente que gracias al club de fútbol están los dos equipos en Euroliga y a un nivel extraordinario. Però no t'has que veure, no sol ser lo normal. Bueno, pues te pongo el caso de Sevilla, donde a punto de desaparecer un equipo de... ¿No te acuerdas? Apareció el Betis para recuperarlo. Y ahora estamos ante un caso más de ir por casa, pero... ¿Cuál tiempo? Veremos cómo acaba. Ho comentarem en més temps, ara estem en un directe, però bueno, això dona per a moltes opinions diverses, eh? Bueno, per ser Santi, diuen per... La tuya ja sé qual és. Sí, ja ho sé. Diuen per ell que si eres el nuevo Santi Roncero, eh? Sí. ¿Por qué? M'encanta Santi Roncero. Por lo de cenizo, serà. El Roncero de Gandia. El Roncero de Gandia el diuen per ell, eh? Jo no vull dir res. Bueno, yo me alegro sobre todo de que esté Pau en la retransmisión, porque así me siento un poco más arropado, porque vosotros sois dos arpías. Escolta, Santi, t'he de dir que tota la gent ja sap que amb Mònica Noguerol tens una bona relació, que era un tema irònic teu, però que ara diuen que tu i jo tenim mala relació. Jo els ha dit que no, que a més jo t'aprecio molt a tu per molts motius. Una, perquè eres escolapio. Segona, perquè... Bueno, perquè eres escolapio, va. Pues ja està, que tenim bona relació. Hombre, sí, evidentment, sí. A mi sí que és de veres que m'ha arribat la informació de menudes dagas se tiraven entre Santi i César en l'últim partit. No, que s'entenga tot, que era en to irònic i que n'hi ha una relació boníssima entre tots, evidentment. I jo crec que no n'hi ha lloc a dubte. Queda, Santi, perdona, i ara si vols comentes, queda ja, està a punt de començar, si els sembla bé anem a dir el quintet oficial, el quintet inicial, perdó, de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb Joan Hernández, Alan Clayhan, Jovi Merencio, Dani Muñoz i Òscar Hernández. Possiblement este quintet siga premi, entre altres coses, no? Perquè al final ja sabem que el quintet canvia en el mateix moment que vol l'entrenador. Però potser siguen els 5 millors jugadors de l'últim partit frontal al Xinet. Tant Joan, com Alan, com Jovi, com Dani, com Òscar Hernández. Possiblement siga un premi. Els 5 jugadors van estar a un nivell espectacular i Víctor confia en això, que avui isquen en la mateixa intensitat i actitud que van jugar contra la Barcelona.
Ui. El xinec. Efectivament, bueno, pues, estem a punter de començar, ja està el quintet del Cartagena també al terreny de xoc, a la pista. Això són els 5 jugadors i està preparant-se, ja està a punter d'eixir també el quintet que acabem d'anomenar del Units pel Bàsquet. Queden segons per a que comence l'encontre. Recordar que el Cartagena, bé, dies que portava dos en 2021, però porta 6 victòries consecutives ara mateixa, sense conèixer la derrota, 6 seguides, que porta 9 victòries i 4 derrotes, va tercer ara mateix a la classificació, encara que ja saben que esta classificació, bueno, n'hi ha uns que tenen 14, n'hi ha altres que tenen 12 partits, i pot canviar molt en els últims minuts, però que, bueno, porta 6 partits consecutius i ve de guanyar-li en eixe derbi murcià al UCA Murcia per 2 punts, si no recordo mal. Sí, un tantet molt alt. Ja parlàvem l'altre dia de que el Xinet era un equip també anotador i estem davant d'un altre equip també molt anotador, el Cartagena. Efectivament. Quan arranca el partit, primera possessió per a l'Àngels Vision, Units pel Bàsquet Gandia, ara mateix en les mans de Dani Muñoz, per a Joan Hernández, Alan Cleihan, que s'atreveix de 3 i la primera no entra. Bueno, la primera sempre és la del tanteig, podríem dir. Ara això comença a anar segur. Sí, esa no vale, esa no vale, no? Efectivament, la primera suele ser... Bueno, si entra mejor, pero si no, seguimos con el cerocerismo. Bueno, primeres jugades, primera internada del Cartagena, que hem vist un poc el joc interior que tindrà també l'equip murcià, Pau, César. Sí. Contem-me unes de les, algunes característiques d'aquest equip en quant al seu joc. Tenen un perfil físic molt interessant, en jugadors de la posició 2-3-4, d'un tamany considerable i bona agilitat que es permet defendre i amb molts de canvis també. I avui va ser molt difícil dominar el rebot com fem de costum. Sí, és de veres que normalment sempre en els partits fins i tot que hem perdut l'equip físicament ha donat molt la cara, no s'ha notat inferior a altres equips, és de veres que ha pecat d'inexperiència en els últims quarts, en l'últim quart sobretot, però avui justament tenim davant nosaltres el potser a l'equip més físic juntar a nosaltres. Això és un punt en contra perquè per ahir era el punt un poc el nexe d'unió i d'entrada als partits que teníem nosaltres. Bueno, 4 punts a baix, les dues primeres cistelles han sigut per a l'equip murcià. Esperem que això es revertisca quan s'interna Alan Cleihan i no sabem massa bé bueno, és el que ha passat. Aquesta és la diferència. Recordeu que l'altre dia davant de l'Alginet amb un perfil de jugadors molt més finès, menys pes, més de característiques de jugar de cara, Alan Cleihan va fer aquestes penetracions i va acabar en moltes d'elles. Ara ho va tindre molt difícil perquè sobretot un jugador com Chacelas, Baptiste Chacelas, imposa molt dins la zona, és el màxim rebotejador, crec, de la Lliga, i clar, això pues, te limita molt a l'hora de poder trobar punts fàcils en atac. Un Baptiste Chacelas, 1,98, pivot francès, que és una de les incorporacions d'este equip esta temporada, que hem de mencionar que una de les coses que ha fet també la incorporació del Futbol Club Cartagena a este equip és que pràcticament l'equip sencer siga nou, ara comentarem, quan anota 3 punts més Juan Pedro Jiménez amb el número 15, també un dels màxims anotadors del Cartagena. Juan Pedro Jiménez, es veu que se li dona bé aquest pavelló perquè ja va vindre en el Marbella en aquella fase d'ascens fa dos temporades i no se li va fer 25 punts o una cosa així, no, va ser un mal son. I de nou 3, llançament de 3 per a el Cartagena, també de les mans de Juan Pedro Jiménez, com deia, és el segon màxim anotador del Cartagena, amb 160 punts en tot el que portem de temporada, i Víctor Rubio, que veu que li han anotat 9 punts, que el 10 punts, perdó, que el... Pues al final no sé si són 9, perquè sembla que l'han donat... Són 9, l'ha donat per 2, són 9 punts, efectivament, no sabien si era de 2 o de 3. Bueno, Víctor Rubio, que ha vist que l'inici ha sigut desastrós per a l'Units pel Bàsquet, demana este temps mort, demana paciència, m'imagino que per a tornar a configurar l'inici del partit, perquè, bueno, ho hem pogut observar, 9 punts, 2 triples, bueno, un triple, i un que semblava que sí, però no, de Juan Pedro Jiménez. Set punts per a ell, ja. Efectivament. Sí, hem de dir que, per exemple, Víctor així té la clara idea de parar aquests postejos que fa Hansen normalment, perquè és superior en força, en tècnica. I, clar, ha fet 2-1 diverses voltes i això també arrisques i fa que al costat de l'ajuda sempre queda un tirador.
ha coincidit Jiménez, les dues voltes que li han circulat ràpid la pilota i ha tirat soles. Bueno, ara encara no ha entrat al terreny de joc José Antonio Marco, que és l'altre fitxatge de les últimes setmanes del Cartagena. Ara, no sé, estava jugant, o sea, no estava Carceller en el número 8. No, però és ell, és de veres, és de veres. Carceller va donar la baixa. És de veres, està portant la samarreta de Carceller. Sí que és de veres que per la cinta al cap jo pensava que era d'ell, que era ell, perquè és molt típic també en... José Antonio Marco jugar en aquesta cinta al cap, però dic, comporta l'altra samarreta. Que estem veient en característiques més que anotadores, més de director, de fer d'engraçar este equip, que potser li faltava aquesta peça, no? Aquesta peça és, diguem, el que va fer-li que siga millor equip encara del que era. Quan té una pèrdua, Joan Hernández ara mateix al centre del camp. Estava anotant vora 10 punts de mitja ara en Le Plata. Antonio Marco, que també pot anotar molt en aquesta categoria. Sí, sí, però jo, Pau, em referís que aquest equip té massa punts, no? Sí, tant no. Jiménez, com Bersin, com Hassen, no sé... Com Gray. Clar, ell realment el que un base de la seva, del seu nivell, el que va donar-li és realment conduir l'equip, no? El que li faltava, no? Perquè no hem d'oblidar que aquest equip ha perdut 4 partits, 3 d'ells fora de casa, una casa, per exemple, ha perdut davant del Lucentu, ha perdut davant en la canxa de l'Alginet, ha perdut contra Benidorm, i ha perdut, ojo, en la canxa del Tavernes Blanques, no? Que podem pensar que és un equip molt inferior. Amb Marco, pues, això, jo penso que va ser més difícil que aquest equip perdi algun partit en el que queda de Lliga. Bueno, estarem ben atents. Ara comentarem, perquè volia, bueno, fer un poc de comentari de la història, un poc d'estos dos nous jugadors que té el Cartagena. Ara els comentarem, perquè ara mateix anem 12 a baix, i ha entrat Alejandro Vera al terreny de joc per Dani Muñoz. Imagina que Víctor Rubio ha volgut donar-li més físic i més altura i més cosa a la defensa. Però, no? però avui no és el camí. Avui, si des de fora no estàs bé, és impossible guanyar-li un equip que físicament, quan ja hem acabat d'observar en aquesta única cistella que portem, que ha entrat de retruc, pues és impossible clavar balons interiors perquè tant Chacelas com Hassen van arribar a moltes d'elles. Efectivament. Ja he pogut veure la qualitat extrema, no? la classe que té precisament José Antonio Marco, que mencionàvem, per a fer aquesta internada, donar el pas a l'exterior, intentar un triple que al final no ha entrat, però que s'ha aconseguit el rebot. I Michael Crane, l'únic americà que n'hi ha ara mateix al terreny de joc, bueno, pues, ha aconseguit encistellar. 2-14, algo ha de canviar. Què hem de fer? Conteu-me, perquè defensivament s'ha de fer algo per a poder parar este vendaval. En 4 minuts porten 14 punts. Primer que res, és una locura. Reduir les pèrdues. Estem perdent molts balons i ells estan permetent córrer. I després estar més durs físicament. Ara, en l'entrada de Vera, Hansen ja no va tindre tanta facilitat per a postejar, però per contra ens pot fer més mal jugant de cara, i ahí haurem d'estar atentos a les ajudes. Quan llança de 3, Alan Clayhan, i este sí ha entrat. Per a mi està la clau ahí. Avui més que mai, encara que nosaltres no som un equip amb un bon percentatge ni ens hem trobat efectius al llarg dels partits en guany, avui davant d'un equip que físicament va tallar els punts d'Òscar o fins i tot de Vera, el perímetre ha de donar un pas endavant i tindre més encert. Bueno, pues primer triple per a l'Unix pel bàsquet Gandia de les mans d'Alan Clayhan. Primer havia notat també Alejandro Vera eixe retruc que havien comentat, però que havia acabat amb cistella de Vera, i ara mateixa 5-14. Hi ha més canvis a les files de l'Unix pel bàsquet Gandia. Entren Alejandro Requena i Àlex Gómez Arrones, i els jugadors substituïts són Jovi Merencio i Alan Clayhan, que precisament acabava d'encestar, però bueno, ha decidit Víctor Rubio traure al jugador. Comentava, dos incorporacions d'èlit. Hem mencionat a José Antonio Marco, passat a CB, ha estat, bueno, en Lebor, en Cáceres i en Melilla, també ha estat en Múrcia en ACB, però Hassen és un dels possiblement dels millors jugadors també de la competició ara mateixa. També han passat en ACB, en Granada i en Múrcia, i una experiència extensa en Lebor i també en Le Plata, que és precisament d'on prové. Bueno, si ja era bo l'equip, amb aquestes dues incorporacions m'imagino que la cosa canvia per a millor, no? Sí, Hansen, un jugador 7 temporades en ACB, internacional en Argentina. La veritat és que porta ja uns quants anys jugant en Lliga EVA, per la zona de Múrcia, sobretot en el Jairis l'any passat, i anys anteriors en el Mirtia,
Però que no sé, no era molt d'esperar és el fitxatge de José Antonio Marco, que portava ja uns anys en Le Plata, havia baixat a Le Plata, després de fer bones temporades en Le Bord també, i ha sigut internacional sub-20 en Espanya, i també ha estat tres temporades en ACB. Bueno, buscant aplaudir ara mateix a Víctor Rubio aquesta última jugada, acabant la possessió amb llançament de 3 de Alex Gómez Arrones, que no aconseguia anotar este triple, però que sí aconseguia el rebot Alejandro Requena per intentar començar de nou una nova jugada, una nova entrada, bueno, que ha acabat, com veien, amb possessió de nou per ara mateix el base de l'equip murcià del Cartagena, José Antonio Marco, que com bé dies venia del Morón, que estava jugant en Le Plata amb molts minuts, amb bones actuacions. Algo tenen que haver-li oferit, evidentment, a José Antonio Marco per estar ara mateixa en Lliga EVA i en el Cartagena. Ell és d'allí. Ell és de Murcia. Igual és un tema més personal o... Claro, estava en Sevilla, ell és d'Alcantarilla, si no recordo mal. Ell de Vanilla, crec. Bueno, quan anota, ara sí, dos punts més Alejandro Vera esta vegada per a l'Unit pel Bàsquet Gandia, 7-16, 9 a baix. Veurem si aconsegueixen entrar dins de l'equip. Sí que sembla, bueno, un passet des de l'inici del partit fins sí. Ara un passet endavant sí que s'ha donat, almenys, digueu-me. Sí, ara estem hem aconseguit córrer i tot, ara estem millor controlant el rebot i aquest és el camí, ells ja no estan anotant tan fàcil com al principi i toca seguir. Santi, com ho veus? Me parece fundamental el rebote defensivo. Si el equipo es capaz de defender bien y rebotear, va a ser esta una de las mejores maneras de superar la evidentísima superioridad en el juego interior que tiene el equipo murciano. Bueno, y ahora ho para Paco Guillem, el entrenador del equipo de Murcia, del Cartagena, y no le ha agradat que li clavaren una canasta baix de la cistella, que acaba de fer Òscar, no? A veure, jo opino igual que Santi, no? El rebot defensiu avui va ser fonamental, perquè este és un equip que pot clavar, però no, tampoc és un equip que jugui tant de cara com era el Ginet, no? És un equip que està més compensat, però si t'agafen el rebot i tens segons opcions, ahí estàs ja venut, no? Nosaltres fins ara físicament hem competit tots els partits, falta pues, això, trobar-nos contra un equip de les teves característiques, que tinga xoc interior, perquè no és normal a la Lliga EVA trobar-te cincs o jugadors pesats, jugadors grans que intimiden, i avui pues, això, és una lluita de força, de físic, i després torno a insistir, també el perímetre ha de donar un pas endavant, els nostres jugadors han de ser conscients que avui no anem a dominar com molts partits que hem dominat ells, però no hem guanyat, no? Recordeu quants que parlaven de les errades que feien tan proper de la cistella. Avui no anem a tindre les errades perquè senzillament no van a consentir que tiren tantes voltes de proper de l'anella. Evidentment, esperem que aquest rebot d'ahir, possiblement també la incorporació, l'entrada al terreny de joc d'Alejandro Vera junt a Òscars, els dos jugadors junts, que són els dos més corpulents, pues han de aconseguir aquest rebot defensiu tan necessari en el que serà este partit. Un partit que, recordem, és el tercer en 8 dies i encara que són dos jugadors molt joves, i Santi dia això de que bueno, la joventut, evidentment, en aquest cas, possiblement no faci que no sigui una excusa, però evidentment no estan acostumats a jugar tres partits en 8 dies. No sé si penseu que pot passar factura. Jo penso que no, sincerament. Hem de recordar que venim d'un mes sense partits, que han estat entrenant, que físicament deuen d'estar bé. Simplement és més una qüestió de ritme. Alguns jugadors puntualment poden estar mal de cara al final de partit, però puntualment. Santi. Ha habido error defensivo, pero por suerte no les están entrando y eso le permite al equipo estar ahí a tiro de piedra, 7 puntitos. Vamos a ver si con ese lanzamiento de 3, que no ha entrado, intentaba reducir aún más esa diferencia. Pero la buena noticia es que estamos ahí, que está el equipo plantando cara, que estamos... intentando que no se nos vaya, pues un auténtico equipazo. Esa es la realidad, que es muy superior en todas las facetas del juego, pero luego hay que competir y también hay que ver el trabajo que hacen los técnicos. Veo a Vera allá en la pista. No sé, César, si te parece una buena idea que estuvieran los dos juntos, dada la altura del rival. No es mala idea, pero Pau ya ho ha apuntat. Anem a patir ara a lo millor que bueno, Hasen se va a obrir més, com acabem de veure en la mateixa acció esta. Vera li va costar més, perquè Hasen és ràpid en llançat des del perímetre, és més ràpid que Vera, no? La lateralitat de Vera
no va a poder parar a Hasen. Per tant, anem a veure què és millor, si el remei o la malaltia, no? Però jo no opine en contra de que estiguen els dos. Avui justament, ara està Òscar ja descansant, per tant, anem a veure més endavant si torna la parella Òscar-Vera. También es un arma de doble filo. Estando los dos, pues evidentemente no hay posibilidad de dar descanso y además se pueden cargar, le faltan personal, sí, sí. Y entonces sí tenemos un problema a golpes. Sí, pero puntualmente la pols mantiene la parella, pero puntualmente. Efectivamente, sí. De ahí que haya entrado Álvaro Albaladejo, pero Óscar Hernández sigue en la última sustitución que ha hecho Víctor Rubio, cuando conseguía el rebote esta vegada, sí, una vegada más. Esa la lectura, mira, per contra es... En el rebot és més dur que Hasen, no? Aleshores també, mira, la de abans per la de ara. Efectivament. Quan és precisament Hasen el que està fent-li la jugada a Álvaro Albaladejo, que llançava de dos i no anotava, i l'agarra Joan Hernández. I ahir hem vist una circumstància tàctica, que el canvi entre Álvaro i Vera ja ha permès que, encara que Álvaro no és un jugador dur, almenys s'ha trobat un jugador alt, gran, que l'ha parat i no ha pogut tirar còmode. Efectivament, d'ahir, eixa errada de Juan Ignacio Hasen, eixe jugador ex-internacional, com veia Pau Fuster, amb Argentina, amb la nacionalitat italiana, tot s'ha de dir, per això també pot jugar sense ningú tipus de problema en aquestes categories. Quan té el baló Joan Hernández ara mateixa per a Alejandro Vera, Alejandro Vera utilitzant el seu cos, intentant fer-se un lloc per a l'exterior, Alejandro Requena, que llança, fa l'amago de llançar de 3, de 9, entra per dins, Álvaro Albaladejo. Ahí Álvaro ha de estar més dur. És un dels problemes d'Álvaro, no? Eixes mans de mantequilla que sempre se li han dit que té. No, però ha tingut por que l'intimidaren quan realment tenia avantatge. Ha tardat molt en alçar-se i després acaba blanet. Un Álvaro que, per cert, hem de recordar que front al xinet no va jugar ni un sol minut, ni un sol segon de partit. M'imagino que decisió tècnica, perquè en principi físicament ens deien que estaven tots correctament i Víctor va decidir que no jugarà. No sé si té un problema en el genoll. L'altre dia contra el xinet portava tape i ara estires de colors, sí. I avui porta una rodillera, no sé si... Una genollera, no sé si tindrà alguna molèstia o algo. Bueno, pot ser que vulguera reservar també. Bueno, i acabem de veure com David Álvarez ha fallat quan ho tenia tot en franquia per anotar. És la segona que falla fàcil. Es nota que no està Marco a la pista, no? El ritme, la capacitat de direcció que té Marco no la té Álvarez. Anem a veure si dura molts minuts aquesta situació. La veritat és que... Rivera, que s'ha metit ja en 6 punts, a pesar que acaba d'entrar, sent el màxim anotador de Gandia, se mantiene Jiménez con 7 en 2 murcianos com a màxim anotador hasta el moment. Efectivamente, bueno, vamos a ir viendo las estadísticas poco a poco. Hoy sí que nos funcionan sin ningún tipo de problema. Así que Santi, en cuanto quieras, entras y nos comentas también las gracias. Me encanta. Bueno, sigue el partido, reanuda el partido. Balón para Joan Hernández, que da el base interior. Ahora mismo es Alejandro Requena fuera. Alex Gómez Arrones lanza de 3. Y balón para Cartagena. No ha habido rebote. No ha hagut rebot, i Michael Crane, l'americà del Cartagena, amb el número 0 a l'esquena. I haurem de veure també l'aportació avui d'Àlex Gómez Arrones, no? És el segon partit, sabem que no està al millor al ritme físic al nivell dels seus companys, però aquest punt d'experiència, aquesta veterania, s'ha de notar un poc avui davant d'un equip tan físic, tan veterà com és el Cartagena. Molt bueno, tenia un robo de valor per part d'Alejandro Vera, que l'agafa Joan Hernández, internada d'Àlex Gómez Arrones, que es frena. Joan Hernández, pues, diuen que ha eixit el baló. Jo, serà molt justet. Molt, molt justet eixe passe d'Àlex per a Joan. Sembla que ha eixit. Àlex Gómez Arrones i Juan Ignacio Hasen, que han jugat molts anys junts. Es coneixen molt i este any estan jugant junts fins a fa 3 setmanes. En Jairis, clar, evidentment. En Jairis i en Mirtia i tal. Els dos han deixat la disciplina murciana, la disciplina del Jairis, fa escasses setmanes. Quan havien començat la lliga en Le Plata amb l'equip murcià. Precisament Hasen és el que fa esta cistella de 2 punts
per a posar el marcador ara mateix a 11-20 quan acaba el primer quart, un primer quart que ha començat de forma, bueno, prou catastròfica, molt erràtica, sobretot defensivament per part de l'Units pel Bàsquet Gandia, que també concedia excessius balons, robos de baló per part de l'equip murcià, que sembla que s'ha tornat a refer un poquet durant l'encontre també amb les incorporacions, però que acaba 11-20. Arrossegant aquí parcial de 0-9 amb el que ha començat el partit, ara mateix després d'aquest parcial l'equip ha competit, de fet doncs ha fet un parcial de 11-11. Bé, no estem mal, no? La diferència pot ser que sigui important per a tan sols 10 minuts, però l'equip, després de la eixida inicial, ha capgirat un poc el seu nivell i almenys ha intentat estar més fort físicament. Problema, Pau ho comentava també, les pèrdues. Les pèrdues avui van a penalitzar molt, perquè estem davant d'un equip pues que té un base que no és de la categoria, que té alers que no són de la categoria i, bueno, pues això van a convertir aquestes errades en punts per a ells. Evidentment. Santi, cuéntanos, ¿cuáles son las estadísticas de ese primer cuarto? Pues estaba mirando la ficha de Oleg Berzins, que acaba de entrar a la cancha y que es letón. Letón. Tiene prácticamente de todo, francés, letón, Estados Unidos, parece el como el chiste, ¿no? La ONU. Un poquito de cada. Bueno, Vera con 6 puntos, Clayhan con 3, máximos anotadores en las filas del equipo de Víctor Rubio, 7 puntos para Jiménez, 5 para Chazuelas, que empezó muy bien, pero se estancó un poquito ahí. Y ahí vamos. 11-20 esa diferencia de 9 puntos. Yo creo que es Agut más diferencia de no, que César, tú que estabas controlando más, perquè la màxima diferència entre els dos equips, més o menys, no sé si és la de 9... 11, no. 11 ha arribat 11 a estar... 5 a 6, sí. 11 punts ha arribat a estar per damunt el Cartagena, però bueno, com bé deies, després d'este mal inici encara, hi ha hagut un parcial de 11-11. Perdona, ha hagut un altre encara de 2-14, encara, però bueno, era l'inici quan el parcial eixe de 0-9. 2-14 ha sigut la màxima diferència. Sí, de... Me parece que este cuarto important. Creo que va a tener especial importancia que en este cuarto el Cartagena no se vaya y que el equipo se vaya al descanso con posibilidades y opciones. Bueno, y preguntaros, pero a un equipo que ya está más o menos fet esta temporada, que no estaba gens malamente el Cartagena, tindre dos incorporaciones de la calidad de Hassel ni de Marco, que son ahora mateix a mig equip murcià, pot revolucionar-te de tal forma per aconseguir l'ascens, vaig a dir, sense problemes, perquè tindrem problemes, evidentment. Bueno, és que, però, és que no sols és que comenta, també està Berzins, que bueno, clar, la disciplina del Múrcia... És el màxim anotador, Berzins, ara mateixa, bueno, sense contar el partit d'avui del Cartagena. No, Berzins, Jiménez, Crane, després no ha jugat avui encara Pedro López Uso, que l'any passat en el Castellón es va fer molt de mal i va causar molt bona impressió l'any passat, la temporada passada, i és un equip confeccionat per a pujar. Sí, però jo, Pau, penso que l'arribada de Marco és la puntilla, no? Perquè moltes voltes els grans equips, si no tenen un bon base, fracassen, no? I fins a la data d'avui el Cartagena ha perdut 4 partits, no està arrasant en la categoria, fins i tot ha perdut en la canxa del Teganer Blanc, que és on el nostre equip ha guanyat. Aleshores, pense que aquesta arribada és... I ojo, que la setmana que ve arriba un jugador de nivell similar o superior. No, me parece que poner a punto a los equipos con muchas novedades y con muchos fichajes esta temporada es muy difícil, hay mucho parón y creo que los equipos confeccionados, Gandía es uno de ellos, con muchos cambios en la plantilla lo acusan notablemente. Es que es una excepció, Santi, perquè tu saps en la temporada en què estem, en com en el que està vivint-se, no s'han fet grans el bàsquet en els grans esports, vull dir, són anys, pues això, de tranquil·litat, de veure-les vindre, sí, però, no? Però en esa, en esa recessió hi ha equipos que canvien, Gandia és un caso, que canvia su equipo a la baja, però lo canvia. Sí, pues sí, en el nostre cas ha sigut el contrari. Evidentment, i està notant-se evidentment en el joc de l'Unis pel Bàsquet esta temporada, que falta refer-se. Quan Alejandro Vera intentava fer-se amb joc per a llançar, ho aconseguia, però no anotava, agarrava el rebot Unai Zamora, que obria per John Hernández, entrada de Zamora,
era clara, semblava, clara, semblava una falta no, clara. I ara una altra. I ara altra. Però l'àrbitre està deixant jugar amb moltíssima, moltíssima tranquil·litat. Sí. Quan Berzins, sí, crec que són els primers dos punts del jugador letó per part del sí, Cartagena. Sí, físicament són superiors i damunt es permet, pues no, es complica competir també. Bueno, intenta la internada Joan Hernández amb rebot per Alejandro Vera, que torna a obrir el joc a l'exterior. Unai Zamora amagava aquest tir de 3 quan rebia la falta, en este cas de Martínez. Li han pitat la més dubtosa de totes. Possiblement. Que justament així hi ha en avantatge, eixa sí que l'han pitat. Se senta Vera que està fent un partidàs, tant sí, sí, davant com darrere. Està molt més intens que l'altre dia davant de l'Alginer, ja t'ho dic. Bueno, l'altre dia sí que és de veres que vam trobar un poc a faltar en certs moments Alejandro Vera, que possiblement... Bueno, sí, pues... bé, no va estar correcte, però no amb la intensitat que estem acostumats. Efectivament, avui sí que està entrant molt més en joc, està sent molt més protagonista. Quan porta el baló Alejandro Requena amb un bloqueig d'Òscar Hernández amb Michael Crane, fa l'amago del tir molt de 3, bona, entra, bona. Però aquest baló bombejant no aconseguia. Agafava el rebot ell mateix, el propi Alejandro Requena, que insistiava dos punts més, 15-27, 12 amunt per als murcians. Tot per dir, tot per fer en este partit, esperem que hi hagi una revolució a la segona meitat, quan és Pedro López el que llançava de 3 i no aconseguia anotar. Pedro López, que feies tu menció fa un moment, Pau, que encara no havia jugat, ja el tenim dins del terreny de joc. Triple d'Alejandro Requena, esta vegada sí, llançament exterior del jugador jove incorporat esta temporada. Està amb moltes ganes, perquè ja ha fet dos llançaments i els dos arriscats, però es tenien que fer i després l'acció que ha fet de l'entrada jo crec, també. Jo crec que és un poc el que mencionàvem, César, Pau, el saber-se mal partit amb mal partit el dimecres, que avui vol demostrar que està així i que està així per a ser un jugador important de l'Units pel Bàsquet Can. Bueno, sí, ara està demanant-la, està en confiança. Sí, sí, està en ganes. Precisament és ell el que porta el baló, Alejandro Requena, llançament de 2. No toca esta vegada ni el aro. Bueno, moltes vegades la confiança no, també es paga, no? Evidentment. Está la confiança d'asco. Està molt motivat, està molt motivat. Està bé. Bueno, però bueno, està arriscant i aquestes coses passen, no? Ha fet un tir, pràcticament no havia mirat cistella. I, claro. I és el primer triple que portem en el partit, no? El triple de l'Unis pel bàsquet, doncs és molt probable perquè no recorde ara mateix a ningú. Sí, que ha sigut el primer de l'Unis pel bàsquet esta vegada aconseguit. No, Alan Clayhan havia fet un en els primers minuts de partit. Recorde. Ahí començant en 2 a 14. Ahí no hem de permetre aquesta opció. Efectivament. Parlàvem prèviament de la importància del rebot defensiu. S'ha demostrat ara mateixa el que fa falta. Aquesta contundència en el rebot defensiu, perquè bueno, el que ens hem trobat és amb aquesta incorporació de David Álvarez, que aconseguia dos punts més. Quan té el baló, precisament, Alejandro Requena... Dos de 8 en triples. És el nostre percentatge, el 25%. Dice 25, acostumat. Jovi Merencio de 3. No entra. Falta, clara, jo crec que de Berzins, sí. Jugador letó de 20 anys, que, com deia, fins avui era el màxim anotador amb 165 punts en 13 partits. Bueno, per de mitja és Hasen, 23,5. Bueno, clar, però Hasen ha jugat dos partits soles i havia fet en estos dos últims partits 47 punts. ¿Qué queda, caballeros? Pues 5 minutos y medio de este segundo cuarto, 5 minutos y medio para llegar a la media parte. ¿Cómo lo ves desde ahí todo, Santi? Cuéntanos. Lo veo bien. Lo veo fenomenal. Por cierto, Santi, que el otro día... siempre positivo. El otro día nos explayamos con esa fotografía de la Nate Matnia que están preparando desde el Unipel Basket en redes sociales. Y me consta que mañana viene un fotón, bueno, que César seguramente sepa más, un fotón de la Nate Matnia. Que agárratelo, macho. César, cuéntanos más. No, fotón en la línea de lo que has visto, pero bueno, son fotos... Mira... Te avanzas, si César dice fotón, no es por algo. Porque le toca alguna fibra. No, a tú, es más a tú que a mí, ya te lo digo yo. Ah, a mí. Sí, es de la teua ramalá. Mira, te digo una cosa. Ahí está el primer transfuga esportivo de la Safor, que va a ser Pichó, que comentaban la semana pasada. Sí. Ahí... Escucha, sabes que ha levantado ampollas tu comentario. Ah, bueno, ampollas, a estas alturas. Eso de la Ingüita y pico. Está todo prescrito. Has levantado ahí ese polvillo que había ahí, ¿eh? Bueno, eso. Me ha llegado. El básquet es totuno, ahora. Sí, ahora sí, pero antes no. No. hay gente que no perdona.
Sí, això va fer no? Costra. Sí, sí, bueno, algun n'hi haurà. Parlàvem d'eixe Figo Gandia. Deixa incorporació. Per cert, que Santi hoy no le apetecerá hablar de fútbol probablemente porque... ¿Por qué? No sé. Ah, ha guanyat el Llevant, per cert. Efectivament. El Llevant, que està més prop de la salvació. Efectivament. Amb gols de Morales i Roger. Però bueno, és otro cantar. Estem en el bàsquet. Es que no sé muy bien a qué vienen estos comentarios futbolísticos cuando estamos en un partido. Té tota la raó, eh? Efectivament. No, yo lo digo por eso. Sí, claro, por respetar claro. Este deporte. Efectivament. Molt bé, Òscar Sara, molt bé. Molt bé la circulació de pilota i ha arribat... A Òscar i Òscar en eixa finta s'ha llevat el defensor de damunt. Ten Félix mal en balons interiors ara, eh? Sí, sí, però és que ara no estan ells en els jugadors forts, ni Jacela, ni Hassen. Ara hem d'aprofitar. Efectivament, estan... Ara estan en un perfil d'equip més paregut al Ginet, no? En jugadors interiors, això, que juguen de cara. Menys cos. Sí, sí. Bien, otra vez. Òscar, eso de la barrera psicológica de los 10 puntos en baloncesto que sigue más vigente que nunca. Mira, que es curioso ese dato. Pues sí, es deberes. Es un dato curioso. Parece que si están por encima de 10 es el fin del mundo y si estás a 9 ya es diferente. La cosa cambia. Precisamente de ahí, que ahora estén 20 o 29 y parece que la cosa cambia un poquito, César. De tota manera, això ha anat canviant al llarg dels temps. Últimament, els darrers 10 anys, pues... La línia de 3 i el gran nombre de tirs que fan i d'encerts sí. Ho ha, diguem, que suavitzat, perquè el ventatge té 20 sí, punts al descans. Se puede, eso es, augmentar la horquilla hasta 15, pràcticament. Probablement sigui així. Jo t'hi recordo quan no estava a línia de 3, abans del 84, un partit de més de 10 punts guanyar, era complicat alçar-lo. Era sí. Molt difícil. Ai, dos tirs lliures. Dos tirs lliures de Javi Merén. Quan fa un passe, recorden aquí els passes. Que en deia, ja ens han fet varios, varios. En la foto de mañana se jugava con tiro de 3 o no? Sí. Sí, ja. Tiro de 3 es juga després de les Olimpiades de Los Ángeles, si no recorde mal. Ya, pero yo te pregunto por la foto de mañana. Sí, sí, es posterior. Grans dos punts. Grans dos punts de Óscar Hernández que aconseguix un 2-1 després de que Alan Clejan rebera un tapó. La veritat que prou espectacular, però el baló acabava en les mans finalment d'Òscar Hernández, que aconseguia refer-se, anotar aquesta cistella de dos punts i aconseguir este 2-1, 22-31, quan Òscar ara mateix té un llançament per a posar-se a 8, ara mateix. Seguim ahí, no? Pense que el Cartagena ha començat d'una manera molt, molt forta, no? Molt intens, però és de veres que després l'hem pogut parar 5 contra 5. No el podem parar de moment, és en les transicions. S'estan colant ja diversos pilotes a l'esquena i han tingut punts fàcils que això, antiesportiva ara. No sabem aquí, a Jiménez, perquè li ha pegat una xenolla a Zamora. A Unai. A Unai, Unai està allí, mira-lo, que hi ha efectivament, a l'altra banda. Ja, Jiménez, i en les partes nobles que solen dir-se està fotut, Unai, pobre. Fa mal, això és que el fan mal, César, Pau. Jo he visto la repetició i sí, eh? Sí, és que com lo veo un poquito más tarde. Ah, bueno. Perfecto, tengo, bueno. Tengo mis ventajas, lo veo en directo y lo veo luego 20 segundos después. Son cosas del confinamiento. Deduzco que vas a través de la tele y también por telesafor.com, entonces. No. Nuestros compañeros doble pantalla. Me traen a casa un trabajo fenomenal del equipo técnico. Buenísimo. Con Estrugo y Jordi a la cabeza. Y que me permite ver el partido al momento. Pero en la otra pantalla luego veo la repetición porque va 20 segundos después. Bueno, en fin, son cosas mías. Treballa, dinos els percentatges de Trijuri de Wii que crec que són un poc desastrosos. Així no vols si puja, diguem-te això. Si puja el què? El percentatge, no, pujarà el pa. Yo qué sé, no sé, igual te referías a otra. La maledicción. Estamos en 0 de 3. Está bien. Ahora anotat 1, ahora 2. 2 de 5. 2 de 5, efectivament. Exacto, y ellos 3 de 3. Santi, usa tus superpoderes. De tomar roncero. Déjame que busque el momento adecuado, ahora no es el momento. Llançament de 3 de Alan Clejan, que no entra, que no anota el jugador...
Gandia, quan una vegada més l'equip murcià, el Cartagena, no, esta vegada no han acabat, però no han acabat, arribava en avantatge altra volta. Llançament, esta vegada sí, de 3 del Cartagena, que tampoc entra. Unai Zamora agarra el rebot per a Alan Clayhan, que puja el baló amb molta velocitat interna, fa aquest llançament de 2 i entra, ara sí, Alan Clayhan aconsegueix animar un poquet els marcadors. 24-31, exactament 7 punts de diferència entre... Ara crec que ha pujat ja, serà 26, no? O ha pujat ja la... 26, efectivament, sí. En pantalla sí. Però això, la mínima. Lluminós, encara no han pujat el marcador, efectivament, són 5 punts de diferència. Bueno, és la mínima des que hem començat, perquè recordeu que el xip passat de 0-9 ha sigut pràcticament en 2 minuts. És a dir, portem molts minuts, sempre en 9, 10, 12, i ara en 3 atacs estem a 5 punts. Sí, ara hem tret un 5 molt més físic a pista i gràcies a això hem aconseguit defendre més contra el rebot. Ells no tenen a Hasen, que estava fent molt de mal, Jiménez també està a la banqueta ara. Ara estava... Marcos sí que havia entrat ara al final. Sí, però Marcos me preocupa menys en l'apartat anotador, no? Me preocupa més... En la direcció. Exactament, en l'aire que li dona l'equip, el que és capaç d'aportar això és més perillós. Marco es con calates, que cuando está en pista... es nota. Es nota, encara que no note, es nota. Fa dirig, fa millors els companys. I això que estava comentant, Alan en la posició de 2, Unai en la posició de 3, hem millorat en perfil físic per a defendre i en aconseguir córrer. I gràcies a això ens hem col·locat a 5 punts. Bueno, veurem. Chazuelas, 7 punts. Jiménez, 7 punts. Hasen, 6. I Álvarez, 5. En el Cartagena... Andía, que está con Requena, 5 puntos. Óscar, 6 puntos. Y Vera, que es el máximo anotador, con 8 puntos. ¿Lo he dicho bien? Perfectamente. Sí. Si queréis algo más, no tenéis más que pedirlo. Bueno, con ese alcolado, el que ahora mateix apucha el balón, el que está dirigiendo este juego, para José Antonio Marco. Ya saben, la última, una de las últimas incorporaciones del Cartagena. Director de orquesta de este equipo murcià. De nuevo, para alcolado. Quan rep eixa falta de Sergi Borbes. Ha estat molt llest Sergi, perquè se n'anava en clar avantatge, no tenim encara el bonus i per tant és una bona falta. Quan entrarà pronte ja Hasen, ja mateix. Ara mateix, efectivament, entra Hasen per Pedro López Rousseau. Que no ha estat en la seva línia el millor que podíem pensar. Al colado, amb el baló, internant-se, passant per baix de l'àrea per a Michael Crane, de nou per a una altra vegada al colado, que llança de 2, no entra i agafa el baló, agafa el rebot Òscar Hernández per a Unai Zamora, que puja el baló, li dona calma Sergi Bordes, marca jugada i ja comença de nou el joc en atac de l'Units pel bàsquet Gandia. Amb tranquil·litat, pensant-se-ho, Sergi Bordes per a Alan Clayhan. El baló interior per a Òscar Hernández, que amb el seu gran cos interessa per ser lloc. De 9 de 3, Alan Clayhan, que esta vegada no entra. I falta de Álvaro al baladejo a Chacelas, si no recordo mal, si no m'equivoque. O a Hasen. No ha sido un tiro excesivamente seleccionado, había que tirar. Esa manía de darle pases a Òscar ahí abajo al pie, para que se tenga que agachar, y ahí perdemos, creo que, bastante velocidad en la circulación de balón. Exacto. Ara ells han refet el seu 5 inicial, no? Estan pràcticament menys... La única diferència és el colado per Jiménez. És l'únic, però diguem que físicament ja estan en l'equip més fort que poden tindre. El més potent, amb Michael Crane, jugador americà dels Estats Units, porta el baló per al colado quan era precisament el jugador americà. I ara sí, n'hi haurà tir. Efectivament, ara ja estem en bonus. I és Michael Crane... amb aspecte perfectament jugador americà, són completament distingibles. 58% en tirs lliures. No ho hauries d'haver dit, jo també. Bueno. Ara és quan entra, sense ningú tipus de problema. 26. Pau, a què puntuació vamos? Estava esperant-me jo per a preguntar a la mitja part. Esa pregunta es mía, no te puedes. Sí. No. No vamos a mucho más de 50 y pico, 60. Pero llegaremos hoy a 70, va. Venga, hoy a 70. Pero no lo digas así como, va, venga, no. ¿Sí o no? A 70. Sí. Y con ese marcador ganamos...
Sí, sí, escolta, tinc en compte que és quatre partits que... Com lo quiere el senyor? Marcador baixet igual? No, no, baixem. A nosaltres interessa marcador baixet. Som un equip defensiu. El Cartagena, dels quatre partits que ha perdut, ha fet 64, 51, 56 i 62 punts. Vale, pues, pues muy bien. Bueno, pues estem, oye, pues... estem ara mateix en aquesta horquilla de punts amb 31 punts per part del Cartagena, quan queda un minut per a que s'acabi esta primera part. Pues yo os quiero hacer una reflexión. Tanto hablar antes del partido, del juego interior del rival, del juego interior del rival, de los puntos que lleva Gandía, que son 28, 16, se los reparten Óscar Sivera. Sí, sí, es que, pero es que Óscar Sivera son pivos de esta categoría, vull dir, pero después que ni ha, no ne trobaràs jugadors en ese perfil físic, ni ara mateix es que té el Cartagena, pero ho comentem perquè tant Hassen com jugadors com Chazuelas. El Martel Chazuelas, que són Chazuelas, el francès, són jugadors sí. Molt forts també, vull dir, que es poden aguantar. Sí, sí. Lo bo és que han començat aguantant-los, però a poc a poc han anat, diguem, deixant-se caure i clar, Òscar ara mateixa és que està molt sol, ve de fer un gran partit contra el Ginet, vull dir, Òscar ja no és el jugador de fa, a la millor, d'abans de Nadal, que agachava la mirada i tot això. Es nota que ha entrenat un mes, es nota que està en confiança i clar, partit rere partit, pues ara mateix pot ser un dels millors pivots, si no el millor cinc de la competició, entre cometes també això, perquè estem parlant d'un jugador de 19 anys. Efectivament, el millor de tot és això, que tan sols té 19 anys, que és un jugador molt dejat en gran mesura per Víctor Rubio, que se l'ha fet com ell necessitava, també per la categoria, també les condicions físiques que té, que són envidiables per a la posició en la que juga. Chazuelas és un jugador rebotejador fort, però tampoc és molt gran. 1,98, exactament. Per a jugar-li d'esquenes. Hassen està còmodo d'esquenes, però quan té un 4 al que li pot postejar, no? I no ha jugat avui Cubra, que medís 2,11. Exacte. Que era el jugador més alt, més gran del Cartagena. 2,11, quasi res, eh? Com Òscar. Efectivament. Bueno, pues quan té el baló Àlex Gómez Arrones per a Álvaro Albaradejo, que li dona interior per a Òscar, que intenta fer-se joc amb eixe cos. Molt bé. No l'ha clavat, però entra, però agafa el rebot Unai Zamora per a Gómez Arrones de nou, que demana tranquil·litat, marca jugada i espera el bloqueig d'Òscar. Una, dos vegades, llançament de Gómez Arrones, que no està excessivament acertat en la faceta. Molt bé, ara en el balanç defensiu, parant el valor ràpid. Hablabais de los 2-11 de Óscars, ahora parece, bueno, más o menos, no en esta categoría, pero más o menos factible encontrarse con jugadores de más de 2-10. No sé si recordarás, César, y creo que el primer jugador, no sé si estaban los 2-10, pero el primer gran bullón que vino a Gandía fue Guerrero, ¿no? En la primera... Nani Guerrero era un 2-7, 2-8 de la época, que era molt... Ah, però és que això era molt gran en aquesta època. Estem parlant de fa 30 anys. De fa 30 anys. Bueno, El primer gran pivot que tuvimos, efectivamente, en la primera temporada en primera, aunque tampoco su rendimiento estuvo al nivel de lo que se esperaba, ¿no? Jugador fichado a un buen platillo. Venía del Lleó, del Elosua León, i era un jugador que venia, pues, en això, la victòria de jugador pivot ACB, però va ser un dels fiascos grans per honoraris i perquè, no, cobrava, sí. Perquè era un jugador bla, no? A l'hora de moments importants. Bueno, quan s'acabava esta primera meitat amb una grandíssima internada d'Àlex Gómez Arrones, que feia que el marcador estiguera més propet encara, 30-33, 3 punts a baix. També aquest error en l'última jugada, en l'últim tir de José Antonio Marco, permetia anar-se'n al descans. 30 per a l'Units pel bàsquet, 33 per al Cartagena. Estem ara mateixa en el descans. Si vos sembla, anem a fer-nos un gotet d'aigua tranquil·lament per aclarar la veu i ens veiem en res, en uns minutets, així, de nou, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Fins ara.
Pues ja ho veuen, estem així al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per a quan queden escassos 20 segons segons el dret reglamentari per a que comence la segona meitat d'este Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia front al Futbol Club Cartagena, un partit que encara que començava de forma molt erràtica, molt irregular, prou roïn, tot s'ha de dir, per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Bueno, el equip de Víctor Rubio no li perdia la cara en ningú moment i acabava pues, amb el marcador que veuen, que estaven veient a les seues pantalles. 30-33, 3 punts a baix, amb un segon quart molt bo, 10-13 de parcial per a l'Units pel Bàsquet Gandia. 30-33, 3 punts a baix per als de Víctor Rubio, que ja saben lo que és el que és anar-se'n a la mitja part. El front a Benidorm, 9 punts a baix, front a l'Alxinet, 8 punts a baix, i acabar guanyant el partit. Esperem que la dinàmica continuï i es aconseguisca aquest 3 de 3, ja diuen que no hi ha 2 sin 3, i que bé ens va anar això en altres ocasions. Bueno, pues esperem que esta també ens vagi a la mar de bé. Quan té Alejandro Requena la primera d'esta segona meitat, bon baló bombejat per aconseguir aquest 32-33, un punt a baix per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Que bé seria que no els passara com a l'Alxinet, front a l'Alxinet, i que entraren enxufats. No poden desconnectar-se ara mateixa. Recordem que contra l'Alxinet vam acabar 33-41 al descans, que l'equip de l'Alxinet se'n va anar a 12, a 39-51, i des d'ahir vam fer un parcial de 46-25. Des del minut 5 del tercer quart, en 15 minuts, de 39 punts, vam fer 46 punts. Jo penso que va ser el millor partit en diferència, sí. El millor últim quart, bueno, tot el millor va passar l'altre dia. Esperem que avui encara pues, es pugui igualar o fins i tot superar. Sí, perquè sí que has de veure si contra el Benidorm la diferència va estar en el tercer quart i ja està, sí. I eixa renta es va aguantar sí, per al final. Correcte. Però contra el Xinet va ser tota la segona meitat, correcte. A partir del minut 3, 4, 5... Sí. Quan es va incrementar el joc. Bueno, 32-33, quan ja ha passat un minutet d'este tercer quart, llança José Antonio Marco, que no aconsegueix anotar, i el baló per Alejandro Requena, que s'atreveix de 3, està amb molta confiança el jugador d'Oliva, però esta vegada no aconsegueix anotar. No sé si aquestes precipitacions són bones o no. Jo moltes voltes ho dic. Són els màstils, però... però m'agraden els jugadors com Àlex, que estan molt enxufats i de vegades fan errors per excessos, no? Aixos errors per a mi són suportables. Pues lo ha compensado ahora sacándole esta maldita nata. Sí, és que està molt enxufat, sí. Santi, està molt enxufat i això a vegades porta a precipitació. I tercera falta de Berthins. Sí, que avui no està demostrat el seu nivell. Efectivament, jugador de 20 anys, letó, base del Cartagena. Quan llança de 3, Joan Hernández es veia que anava un poc desviada i el rebot, finalment, el baló per a Joan, propi Joan, que li la dona. Passe boníssim a Òscar Hernández, internada espectacular. I ara mateixa, per primera vegada en tot el partit, l'Units pel Bàsquet Gandia està per davant en el marcador, 1 dalt, 34-33 per als de Víctor Rubio. Santi. Esa canasta que es media de Dani por esa pelea en el rebote, sí, sí. Para capturar ahí ese balón y dárselo a su sí. Compañero. Un Dani que no ha tingut massa minuts perquè ha comès dos faltes personals, però que és un dels jugadors que això, que pot aportar molt més físic i davant d'un equip com el Cartagena es va molt bé tindre-lo en pista. Un altre, de nou, error del Cartagena en atac, que reboteja Òscar Hernández perfectament i ja està en atac, de nou, l'Units pel Bàsquet Gandia. Quan Dani Muñoz intentava fer el llançament, rebia eixa falta i seran dos tirs lliures per al jugador gandià, Dani Muñoz. Bueno, no ha començat mal, no ha començat mal. Està pidiendo García que en esa entrada sí. Se lo quita Dani le intenta sacar de encima con el codo, creo que estaba protegiendo el balón. Sí, es Hassen, sí. Es Hassen, es... Hassen, es argentino, reconoce la falta pero la protesta luego. Sí, sí. Sí, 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 sí. Primero yo levanto la mano, pero que sepas que tal. Que primero me ha dado él. Sí, sí. Bueno, tradició del bàsquet argentí. Quan llança el segon Dani Muñoz, este sí que entra, el primer no. Bueno, ja estem dos amunt, 35-33. Anem a intentar que poquet a poquet la diferència en el marcador siga cada vegada més gran. Esperem que així no siga. Quan puja el baló, Berthins, el jugador de tot el Cartagena.
Pere Creo que Gacela. Es la primera vez que estamos por delante del marcador. Sí, efectivamente, efectivamente, así sí, es. Van comentar, sí, sí. Jugado, Michael Crane para Chacela, Chacela para Michael Crane de nou, esta vegada para Marco, que llança de tres cuando lleva una falta previa. Será la tercera, ¿no? Efectivamente, de Dani Muñoz. Fronta Hassen. Sí. No, ara està molt bé en defensa, però llàstima les dues faltes que hem fet, justament les dues acaben ser la possessió. No sé si Víctor canviarà a Dani, sembla que no, que el gest de deixar-lo continuar. En un INA, defensivament, estem a un gran nivell, per tant, suposo que va a arriscar. Michael Crane, amb el baló per a Marco, Marco que s'interna, fa llançament de dos, curtet, fàcil per a ell, i empat. Perdón. Que son los primeros puntos para Marco. Bueno, balón para Dani Muñoz. Alejandro Requena es el que tiene el balón, que fa la internada. Balón exterior para Joan Hernández, que fa el amago de tirar de tres. Cuando se hablaba que, falta, ¿no? Que Marco falta. Le había hecho falta, efectivamente. Óscar Hernández, fent-li ese bloqueig para que Joan Hernández casi in extremis en el temps llançara y no anotara. Rebot poderoso de Crane. Rebot poderoso de Michael Crane. No estamos seleccionando bien ahora el tiro, creo, o por lo menos esta última acción, creo que has apretado un poquito la defensa ahora el Cartagena. Yo creo que es más eso, Santi, pensé que ha sido una buena defensa, muy buena, un gran nivel físico y gran. ¿No? Posiblemente el amago de triple de Joan Hernández ha sido un poco más acertado, a lo mejor esa intención. Sí, es posible, pero ellos han estado a un buen nivel y están postechándonos mucho por el costado de Dani Muñoz. Gran pase de llançament de Berthins. Que no anota ese triple el jugador letó, agarra el rebote Unai Zamora, ya te la pilota Alejandro Requena, pasan por Joan Hernández, continúa Requena después del bloqueo de Óscars, moltes vegades está intentant este llançament Alejandro Requena, que esta vegada va a fallar. No, porque son canastas no, donde no tienes demasiada oposición, por lo menos eso nos ha parecido, y ahí ha habido un fallo que podría haber sido una clase. ¡Qué gran tapó de Dani Muñoz! Que ellos no están tampoco acertados en ataque. Es que no es fácil jugar contra Dani, contra Unai, ahí defensivamente. Está siguiendo un partido muy físico, el 2x está muy bien. ¿Cómo se ha fet joc? ¿Cómo se ha fet espai? ¿Cómo se ha obert el joc? Per a mi era falta en atac, però el nivell físic és tan alt que els àrbitres pues, han contagiat. Bueno, la primera part ja han hagut dos al revés, que no les han apitada. Correcte. Efectivament. Falta en atac o tècnica de Berthins. Sí, però no, sembla que ha investit prou Unai, no? Sí, però és igual. A la primera part ha passat el contrari, no? Que ells físicament s'han tret i ara pues, bueno, 30... hem donat un pas endavant. 37-35 per l'Unix pel bàsquet, quan és Hassen el que porta el baló en el número 14 ex-internacional. I bona, una altra bona acció defensiva, una altra bona acció defensiva que acaba en unes passes. La defensa que s'ha fet és espectacular en este segon quart. Bueno, gran part, gran quart, tercer quart. Tercer quart i el segon quart també està a un gran nivell defensiu. Puja el baló Joan Hernández, director d'orquestra de l'Units pel bàsquet Gandia, per a Dani Muñoz, que està fent un grandíssim partit, el jugador Gandia. Per a Alejandro Requena, de nou per a Muñoz. Muñoz intentant entrar, fent-se lloc amb el cos. Llançament de dos, esta vegada no entra. Michael Crane és el que agarra el baló per a Berthins, que puja l'esfèric a camp contrari. I el té Chacelas una altra vegada per a Marco. Sí. Hem d'alabar l'actitud de Dani Muñoz, que és tot cor, com el podem observar. Ell ho viu en aquest moment. Ha fet tres faltes antes. Abans de tot, ha fet una criança. No, però bueno, és que el nivell físic, sí, el nivell físic de Dani, ell ho dona tot. Ell podrà equivocar-se, podrà errar, però són jugadors que quan ixen a la pista es deixen la vida. I efectivament, aquestes quatre faltes de Dani Muñoz el penalitzen de tal forma que ha d'eixir del terreny de joc i entra en el seu lloc Alejandro Vera. Quan fa el segon llançament, Chacelas que no entra, i baló per a l'Units pel bàsquet Gandia. Sí, amb el canvi guanyem també en capacitat anotadora amb Alex Vera. En físic. És de veres que potser Hassen ahí té més capacitat per a jugar-li de cara, però en la primera part no s'ha anat gens malament l'emparellament. Bueno, Alejandro Requena amb el baló en l'exterior per a Dani Muñoz, este per a Unai Zamora, perdó, este per a Joan Hernández, Joan Hernández per a Óscar Hernández de nou, per a Joan Hernández que tira de 3 i quasi ha estat. Impressionant Unai en el rebot ofensiu, no ha pogut fer-se en ell, però ha anat a tope.
Han pujat. Ja no vas a dir un passet, vas atrevir-me a dir dos o tres passets. El nivell, la intensitat de joc, els de Víctor Rubio, sobretot al final del segon quart i en este tercer quart, sembla que la cosa està un poc millor, quan el marcador ara mateix està exactament empatat, 37 iguals, en este intensíssim partit. És Marco el que intenta llançar de dos, no anota, i el rebot per Alejandro Requena. Marc, no estan gens còmodes. Ese tir de Marco, de nota, que no estan arribant balons on tenen que arribar, que Marco, pues, que és un jugador que veu molt bé el millor passe, està decidint amb males opcions. Això és importantíssim. Molt bé. Gran passe de Joan Hernández per Òscar Hernández, que no ha arribat a connectar per a poder llançar el baló, però bueno... Clava la mà i el baló li ha així rebotat. Però ha sigut una jugada, bueno, estèticament molt espectacular i també molt intel·ligent per part de Joan Hernández. Unai Zamora, ells del terreny de joc. Igual era el pas en contra de baix, hauria d'haver-li donat dalt. Sí, que no és que es funciona molt bé, ha funcionat molt bé en els darrers partits i, bueno, les últimes opcions que ha tingut que agarrar el baló baix no està tan còmode a l'hora de pujar-lo. Bueno. Hablabas de su falta de acierto, de que no están cómodos. Es importantísimo que eso vaya aparejado a un buen nivel reboteador. Y la verdad que hoy estamos en ese nivel que hace falta. 26 rebotes Gandía, 16 creo que tiene el Cartagena. Y eso es importante, ¿no? Importantísimo. Y el marcador de este tercer cuart, deixa palesa del que está pasando, ¿no? 4 punts per al equip del Cartagena en 6 minuts i mig. I 7 per a l'Unis pel Bàsquet Gandia, quan és Marco el que entrava ara fàcil per anotar estos 2 punts. Esta entrada fins a la cuina de José Antonio Marco, una de les últimes incorporacions, com deien, del Cartagena. És Joan Hernández el que té el baló per Alejandro Requena, de costat a costat. Jovi Merencio ara mateixa en l'exterior, fent intenció de tirar de 3, una vegada més Jovi Merencio per a Òscar Hernández, que s'arrima, llança relativament fàcil i esta vegada no ha aconseguit anotar el baló. És Marco el que ara fa la transició. Això és el que hem d'evitar, això. Les transicions ràpides són el que més mal ens ha fet en la primera part. Hem d'evitar-ho de totes. Això implica seleccionar millor el tir per a que no ens pillen tornant. No ha estat mal seleccionat, podríem dir, el d'Òscar Hernández, no, lo que passa... Per a mi no és la millor opció. De tota manera, l'hem vist fer alguna cistella, però a mi Òscar m'agrada que sempre que es despenja. Més dins. Sí, quan es despenja és quan és molt, molt més efectiu. M'ha paregut que està en zona, no? Pues no m'ha fixat, ara ho sabrem, si és una defensa que va mentir o no. Bueno, i a part, si està solo Òscar en canxa, un lanzamiento abierto suyo, si no entra es prácticamente imposible capturarlo. No sería de extrañar que ficar en zona, porque tots els equips, tots, des de que hem retransmitit els partits, estan fent-li zona a l'equip del Gandia. Bueno, ja saben que al principi l'exterior és... Estan en zona. Sí, 2-3. La mateixa zona factor. Ven les estadístiques i... No, i el vídeo. Ai! Bueno, quan és Òscar Hernández el que està fent-se lloc, tir de 3 per a Jovi Merencio, que no anota este partit. Michael Crane acaba el rebot, que li la dona evidentment a José Antonio Marco. Victoria demana l'esmort. Ho pararà, sí. Efectivament. Chacelas, fent-se cos per amb Òscar Hernández, que no aconsegueix anotar. Baló per a Òscar, que li la dona a Àlex Gómez Arrones. Puja el baló, fa la transició prou ràpida, amb llançament. Quasi. Això acció en un altre partit no tan físic, a veure si ho falta personal, sí, i en aquest cas, pues, com el nivell és tan alt de físic, estan deixant jugar molt. Està pitant-se poc. No penalitzen tant els contactes. Falta en la cadera. Sí, però com estan deixant jugar tant, pues, digo, a lo mejor aquesta acció en altre partit seria més punible. I ha entrat Jiménez, també. Esperem que no es note. Esperem que no es note, efectivament. Jiménez, precisament, és ell el que porta... En l'arrencada ha sigut el millor. Pues mira, ja s'ha notat. I antes ja ho dius... No para, Víctor, ho para. I antes fa aquests 2 punts, 30... Seria important atacar-li perquè te porta 3 faltes. Però això portava tant de temps en la banqueta. 37-43, torna... Parcial de 0-6, Torna a allargar-se, torna a distanciar-se el Cartagena... Ara mateixa 6 punts de diferència, 37-43 per al Cartagena. Seguim ahir, Marc, el partit haver pogut tindre una altra cara, no? Si no haver baixat les mans en eixe mal inici. Hem començat bé el tercer quart a nivell físic, mantenint els deberes que ens falta en cert en atac. No podem anar en cert punts
en 8 minuts i 20 segons, ens falta algo, estirs de fora, ens falta expuls d'Òscar, el mateix Vera pot aportar, necessitem algú que doni un pas endavant en atac i sobretot si som capaços de sumar de 3 en 3, l'equip ho agrairà. Bueno, esperem que ho agraïsquen ells, que ho agraïsquen tots els espectadors que estan ara mateixa veient este partit, este tercer partit del 2021 a través de les càmeres de Telesafor. Mil gràcies als nostres companys tècnics que sense ells, evidentment, això no seria possible. I recordem també que es poden veure, si estan en Cartagena, que poden veure'ns a través de telesafor.com. Estic segur que molta afició murciana està ara mateixa amb telesafor.com a les seues tablets, als seus mòbils, als seus ordenadors. Bueno, saben que hi ha infinitat de formes. No te están entendiendo, pero bueno. Bueno, pero lo importante es están viendo el partido. Un saludo a la gente de Murcia. Un saludo a la gente de Murcia. Ya la feta bona, a la gente de Cartagena, tú. De la región de Murcia feta, y de Cartagena bona, en particular. Escúchame, ¿no puedo saludar a la gente de Murcia? También, pero el referir que es Cartagena, wow. Cartagena. No, me refería a Murcia. A Murcia sancera, ¿no? A jugar de cedidos en el Cartagena, de Murcia. Vale, ¿no? vale, pues. Bueno. Sí, también. La teua foto cara cap avall. Persona non grata en Cartagena ahora mismo, Santi Roca. Bueno, quan fa la internada ara mateix no ha aconseguit entrar. És que aquestes canastes no les podem fallar. Ha tingut dos, Àlex, i és una pena que no entren en anotacions, perquè ens fa falta algú que entre. Bueno, quan és Juan Pedro Jiménez el que té ara mateix el baló emparellat amb Jovi Merencio. Es una llàstima perquè són dos tirs. Falta que se la... Efectivament. No sé jo quina falta, però bueno. Oye, pues en el falta de Jovi. Hugo Marcos. Jovi no, de Gómez Arones. En el de fútbol. Marcos Estruy. Eso es. Muy bien. El Santillana de Gandía. Així no és? Sí. Així no és? Sí, sí. Bueno, primer llançament que no entra de... Juan Pedro Jiménez, segon llançament concentradíssim, silenci atronador al pavelló municipal de Poliesportiu de Gandia. El segon sí que ha entrat i el baló ja el puja, el que ara mateix està dirigint també un poc més el joc, Alejandro Gómez Arrones, amb la seva experiència. Segueixen en zona, no canvi, els ha anat bé, han fet un parcial ara mateix de 0-7. Saben que el tir exterior de l'Unis pel bàsquet és el seu punt dèbil, quan llançava ara mateix Joan Hernández i una vegada més errava el seu llançament. Puja el baló Marco, grandíssim pas per a Michael Crane, este per a Hassen, que entrava, i de nou falta esta vegada de Alejandro Vera, que no sé ja les que portarà, no seran poques les que porta Vera ara mateixa. Crec que tercera. Efectivament, tercera falta de Vera. Aquí hi ha Carlos Fuster que alça la taula de la tercera falta, efectivament, tercera falta per a Vera. Dos llançaments per a Hassen, de nou, tots concentrats. El jugador argentí que falla el primer llançament a l'espera del segon. Carlos Fuster, que igual talsa la bandera que el fa un meme. Bueno, és un expert en memes. No sé, jo sí... Voldrà que es comenten aquestes coses en directe. No desvela la seva identitat, tampoc. Bueno, té el baló, l'Units pel bàsquet Gandia, ara mateixa de les mans de Jovi Merencio. Los memes de hace dos días que están centrados en esa segunda prueba, segunda modalidad de prueba COVID. Efectivamente. Lo he dicho finalmente, ¿no? Finalmente, esos test anales que se están haciendo desde China y que parece que puede que lleguen hasta aquí. Hay que decirlo, es así, es claro, dice que son más fiables esas PCRs. Vamos a ver si llegan o no llegan. Lanzamientos de tiro libre para Jovi Merencio. Ahora sí tengo que emisión parcial de 8 puntos en contra, 0-8. La verdad es que no habían comenzado mal el cuarto y ahora sembra que esa defensa zonal se está impedint trobar alguna referencia ofensiva. Ya no tenim capacitat de clavar balons interiors, s'ha jugat tot de més junt de la línia de 3 i ahí no és el nostre fort. El primer llançament de Jovi Merencio que no entra. Bueno, estadístiques molt baixes en tirs lliure en este partit. Tots dos equips. I segon llançament de Jovi. I este sí que entra. 38-45, 7 punts a baix per al Units pel Bàsquet Gandia. Quan queden 10 segons des de quart. Marco, sabent que queden sols 5 segons des de quart, quan sembla que s'acaba... Llançament des de lluny,
molt, molt, molt complicat per a Jovi Merencio. S'acaba el tercer quart, 38-45. Havia entrat molt bé, havia entrat en unes condicions, amb una intensitat boníssima, l'Units pel Bàsquet Gandia en este tercer quart, però eixe canvi defensiu del Cartagena, un canvi a defensa zonal, bueno, sembla que li ha perjudicat en excés moltíssim al joc d'atac de l'Units pel Bàsquet. Jo tinc dubtes per saber si Paco Guillem mantindrà la defensa zonal 2-3 i si Vito trobarà un quinter que compense capacitat defensiva en capacitat anotadora. Fins ara no ho han aconseguit. Comentava Santi un punt sol Jovi, que la setmana passada, l'altre dia, dimecres va estar molt bé també, aportant a nivell de producció ofensiva. Alan Clenham també ens fa falta que entri. No sabem si al millor entrarà Alan per obrir un poc la llanda. Bueno, són dubtes que estan ahí, que no ens permeten estar més prop en el marcador del Cartagena. Ara mateix el parcial de 8-12 en aquest quart no ha sigut un desbarajuste, però és de veres que hem trobat un equip que per moments està sòlid en defensa i reboteja bé, però en atac està autènticament bloquejat, no? I amb això no podem guanyar-li al Cartagena. 2 de 17 en triples, 4 de 9 en tiros libres. Tenemos a Requena con 7 puntos y siguen estancados 8 puntos para Vera y 10 para Óscar Hernández. Y así entra Pau, ¿no? Pau, parlaves de 70 punts marcador, pero no sé. Está mal, ¿eh? Bueno, a veure, perquè els últims quarts donen molt de sí, però és un marcador molt baixet que en principi no es perjudica, però la veritat és que ara mateix les sensacions són més de que el Cartagena és un més dominador, que té més paperetes per emportar-se el partit. És que este últim Jiménez quart... Con... Sí. Santi, sí, que sí. M'apreciava més. Que Jiménez con 10 puntos, Chazuelas con 9 y Marco con 8, son, ahora mismo siguen siendo sus referencias ofensivas. I com deia, este últim quart, 8-12 de parcial, bueno, és una capacitat anotadora molt baixeta, per als dos equips al final, sobretot per al Gandia, però per als dos equips molts pocs punts en este quart, 8-12, 20 en 3-2, que sols el Cartagena entra havia fet en la entra quart. Alan en aquest quart, suposa que voldrà trobar entra Sergi Bordes també, voldrà donar-li també algo de descans a Joan Hernández, que ha jugat pràcticament la totalitat de minuts, llevat algun poquet en el segon quart. Bueno, anem a veure com comença l'últim quart d'este partit entre l'Units pel Bàsquet Gandia i el Futbol Club Cartagena. Entrada de Michael Crane, que entra hasta dins i no falla. 38-47 per als murcians. Comencem mal, punt massa fàcil per al Cartagena ara. Quan és Unai Zamora el que té ara mateix el valor, s'endinsa per a Sergi Bordes, Alan Clayhan, que dubtava si llançar o no. Baló per a Alejandro Vera, que sí que entra. Baló exterior per a Unai Zamora, que llança de 3. I este n'anota, rebot per a Alan, que fa la segona jugada. I esta sí, entra. 40-47, 40 punts per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Ara hem de tindre molt de cuidado, perquè físicament som un equip molt atacable, no? Per dir d'alguna manera. Ahí, per exemple, Hassen té molta avantatge. Home, front a Hobby. I clar, ara mateix hem d'arriscar. Ara mateix l'acció era el millor punible en altres partits, era penalitzable, i en canvi, pues, com el nivell està com està de l'arbitratge, pues, ens han donat el valor per a nosaltres. Bueno, quan reclamava Víctor que estigueren més clavats en el partit, que no estigueren mirant on no tocava, quan és Alan Clayhan el que llança, i efectivament, esta sí que és boníssima. Jugada d'Alan Clayhan, que aconseguís anotar aquests dos punts amb aquest tir extra. Que... Això ens dona a Alan, no? Aquesta capacitat de descarar-se, d'anar cara a cistella, de a lo millor moltes voltes fer mala selecció, però sí, però almenys té capacitat d'entrar fins a baix. Ara l'equip no està en tanta confiança. Alan ha rebut realment soles després del bloqueig indirecte i ha tardat dos segons en reaccionar. Al final ha entrat fort a cistella i ha aconseguit el 2-1, important. Ha dubtat si llançar o llançar de 3. I d'ahí també, que al final la internada. Quan té el valor Hassen... Quarta de Vera. Això també ens penalitza moltíssim. Ja són Dani i Vera els que estan en 4 faltes. I... Víctor no mou fitxa, decidís deixar-lo. No m'estranyaria que no tardarà molt tampoc en entrar Òscar una altra vegada al tren de xoc.
Bueno, con todo estamos a 4 puntos. Sí, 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 no, en partit estem ja fa rato, no? El problema és saber com anem a solventar els problemes que se'ns venen damunt. Llançament de Marco que no entra i rebot per a Alejandro Vera en defensa, que bueno, avui deu ser el màxim rebotejador probablement, si no està molt prop. Passe de Sergi Bordes per a Jovi Merencio per l'esquena, de nou per a nostres palons, estos passes no es poden perdre, estes passes a l'interior haurien de ser molt més segurs. Michael Crane, per a... 8 minutos quedan de este último cuarto, quan el baló semblava que se'l quedava Jovi Merencio, però se li ha esbarat de les mans i finalment baló de fons per a el Cartagena. Traurà Juan Ignacio... Mentira. Se'n va Marco a la banqueta, eh? Efectivament, Juan Ignacio Hassan. Se'n va Marco amb l'entrada d'Ignacio Martínez. També de David Álvarez, que serà el base que portarà la mateixa el xoc. Quan hi ha, de nou, a mi em fa molta por este silenci que té el pavelló municipal de Gandia. Baló per a Juan Ijasen, jugador un dels més perillosos, màxim anotador en percentatges d'este Cartagena, i efectivament. Ahí té molta ventaja respecte a Jovi, es poden fer molt de mal. Clar, té que emparellar-se en este cas, lo més lògic seria amb Óscar Hernández, que ja ha entrat al terreny de joc per Alejandro Vera. Llançament de 3 de Jovi Merencio, que entra este sí. Bueno, deu ser el tercer triple de l'Units pel bàsquet Gandia. 46-49, 3 punts a baix, encara no li hem perdut la cara i esperem que no passe en els 7 minuts i mig restants. I ells repeteixen, via Hassen en Jovi, i ahir mateixa és molt superior. Quan és llançament també de 3, rebot per a Jovi Merencio, molt bé, molt bo este Jovi, este rebot de Jovi necessari, més que mai. Jovi ha aparegut, esperem que continuï perquè ja torna a repetir, algú ha d'aparèixer del perímetre. Triple de Alan Clayton i de nou 3 més per a empatar el partit, 49 iguals, 49-49, triple de Alan Clayton, el Tulipán. Bueno, que posa de nou les tables al marcador. Igual no seria mala opció posar-nos nosaltres també en zona. Bueno, no és una defensa que hem utilitzat, a lo millor. Ja. Jo molt poques vegades. En la defensa individual, nosaltres hem deixat el Cartagena en 49 punts en 33 minuts. Aleshores, el que va bé no ho toques. És de veres que ara n'hi ha uns desajustos, que a lo millor són momentanis, perquè Jovi li costa parar a Hassen. Creien en Alan, té superioritat física, però per contra és que ara mateix en dos triples, el que sumar de tres penalitza molt al contrari, però... no? Ara mateix estem empatats en un equip que potser, torna a repetir, no és l'ideal en defensa, però per contra en atac dones passos endavant. Pues és un poc el saber compensar i arriscar-te i que t'isga bé, evidentment. Diuen que ens feia falta un jugador que entrara, amb l'entrada d'Alan són 8 punts, 8 punts soles en 3 minuts que ha aportat, o bueno, ja tenim el jugador que desitjàvem. Si se suma a la festa, Jovi Merencio, que de moment està complint la dura papeleta que té assignada en defensa, pues millor que millor. I quan veguem a Hassen ahí menjar-li l'orella a l'àrbitre, estarà contant-li la Traviata. Bueno, ja saben com se les trauen, com se les porten també els jugadors argentins. Són molt de conversar també, molt de... El seu germà Pancho ho feia encara més. Bueno, quan té el baló ara mateixa Pedro Jiménez... Ha entrat Òscars, en la pista per Vera. Efectivament, per Vera, sí. Llançament de 3. Ja havia entrat, feia... Llançament de 3, que sí que entra. I 3 amunt, una altra vegada, 49-52, Alan Clayton per a Òscars Hernández. Óscar Hernández que veu a Sergi Bordes, transicions ràpides, Unai Zamora, Jovi Merencio de nou, Sergi Bordes, Alan Clayton és el que porta ara mateix el baló, que ha de decidir ell, és el que més confiança té per part de l'Units pel bàsquet Gandia. Óscar té que estar per dins. De 3, efectivament, i entra triple d'Óscar Hernández. Ha d'estar per dins, però si fa sol, deixen estar per fora. Però Víctor li ho ha dit, No, està clar, este triple benvingut i molt el quedem. Però Óscar, si no contra una tacassona, no pot estar bambolitxant per fora. No anem a rebutjar este triple d'Òscar Hernández quan és Hassen el que contrarresta precisament el llançament d'Òscar. Un Hassen que no està en puntuacions dels altres dos partits, però que està dirigint com si fos un base des del poste baix.
I ara era Sergi Bordes. I ara no tant. 9 puntos, Hassan. Molt boníssim, Alan. Boníssim, Alan Kleijen. I damunt, no deixant que el baló isquera per part de Jovi Merencio, que és el mateix Alan el que entra dins de xoc i falta en atac. Efectivament, falta en atac d'Alan Kleijen. Bueno, aquestes coses li poden passar a Alan perquè és tot ímpetu, és tot gana, però em queda en lo positiu, que quan està enxufat és capaç de portar-li molt a l'equip. Ha madurat moltíssim. Entra Joan Perciarci, que ha tingut bons minuts en la direcció. Sí, ja porta dos partits que està complint en el seu rol, el que li demana Víctor, que allí ja no està insegur a la pista, és capaç de transmetre a l'equip certa seguretat. És jugar aquests 7-10 minuts per a donar-li descans a John Hernández i fer un criteri amb confiança, que era molt necessari, era possiblement una de les coses que li faltava a Sergi Bordi, aquesta falta de confiança, que, bueno, que sembla que partit rere partit i minut rere minut pues, bueno, va sumant Sergi Bordes experiència i també confiança. Queden 5 minuts i mig, i estem ahí, encara que ataca el Cartagena i estan 3 punts dalt, seguim en moltes opcions de lluitar pel partit. David Álvarez, per a Pedro Jiménez de nou, David Álvarez, fent-li el bloqueig Hassan, que entra, recorres tot el... Bueno, jo crec... Però només mirant-li a Jiménez la cara, té una cara d'haver sigut l'assassí. Jo crec que encara que sí que la toca Jovi, l'últim que la toca és Jiménez. No. Acabo de ver la repetició, claramente és balón para Gambino. Sí, no, li ho ha confirmat Jiménez a Jovi. Sí. Però, i ara de Hassan. Esta vegada sí, esta vegada no n'hi ha dubte. Hassan, que toca el balón i se n'ix, quan és Unai Zamora el que traurà de fons per a Joan Hernández, amb calma, amb tranquil·litat, demanant que respiren els seus companys, que això es pot aconseguir, que anem soles 3 a baix, való per a Unai Zamora, Òscar Hernández, que s'endintra el jugador de Santo Domingo amb doble nacionalitat, i ara mateixa és un poc fons la inversa del que ha passat. Inversa del que ha passat anteriorment. Últim minut. Baló per a Gandia. Últim minut. Jovi Merencio des de l'exterior amb Alan Kleijen, ple de confiança. Eixa falta. Qué bien. Oye, decías de Kleijen que no estaba como en los últimos partidos. Ya está en 13 puntos, máximo anotador junto con Oscars. Sí, es que ha fet 8 punts seguits, ojo. Ja ha passat un poc el mateix que afronta l'Alginet. L'inici del partit, la primera meitat, no ha sigut massa brillant, però en l'últim quart s'ha refet de tot l'anterior i ha aconseguit recuperar el seu nivell. Igual que frontal al xinet. Dos llançaments tindrà la mateixa Alan Kleijen. Quan ha de clavar els punts, està. Efectivament. Quan li demana, aquesta maduresa que li demanava Víctor Rubio, bueno, pues ara més que mai està tenint. La primer sí que anota, ara 53. Ara mateix, és que està tirant-se l'equip a les esquenes, vull dir, això costa molt, sí. Ja ho va fer el dimecres i està fent ara mateixa 54-55. Sols un punt a baix. I contra quién lo hace, ¿eh? Contra quién lo hacen. No, contra els dos millors equips. Efectivament. Molt bé la defensa, Passes. Molt bé la defensa. Joan Hernández, espectacular amb eixa defensa. Unai Zamora li diu, dóna'm el baló, David, que tenim que traure nosaltres. I aquí li demana relax. I ese pique de Bores, que bueno, possiblement tenien el partit tranquil. Ataquem per posar-nos endavant altra volta. Quan queden 4:42 de temps per acabar el partit, no ens deixaran ni un partit respirar tranquil al final. Sembla que tots els partits finalment seran taquicàrdics per a nosaltres. Llança de 3, Jovi Merencio. Bueno, molt passat. Una pedra. Eixe llançament de Jovi Merencio, de David Álvarez. Eixe les podem tirar tu i jo, Pau, eh? Sí. Bueno, entrada de David, que jo me lo guiso, jo me lo como. Se ho ha fet completament tot Álvarez, el jugador del Cartagena, per anotar aquests 2 punts. Joan Hernández. Per l'exterior movent molt el baló, entrant-se per a baló exterior per a Alan Kleijen, que llança de 2 amb molta confiança i rebot. Bueno, que és necessari sonar ara mateix els rebots. Hem d'utilitzar també un poc el cap. Òscar està a la pista, té superioritat davant de Chacelas. Hem de buscar-lo, no per no llançar, perquè al final s'ha de llançar i clavar, però el baló si entra fa que la defensa es tinga que tancar un poc més. Oh, molt... Chacelas i tapón! Molt intel·ligent en la finta David Álvarez, però al final... Però tapó espectacular d'Òscar Hernández, que de nou és el que ix a fer el bloqueig, evidentment. No sé si ha sigut tapó o el mateix Chacelas que ha dubtat i a la tira contra l'anella. Ha sigut tapón. Ha sigut tapón, pues millor encara. Pues millor, efectivament. Bueno, quan era Òscar el que feia aquest llançament que no entrava i rebot per al Cartagena. Els rebots són ara més necessaris que mai. Valor per a Jiménez.
que li demana Hase, emparellat en Unai Zamora. Que Nito en la mà esquerra, con l'apartat. Fent-se lloc, experiència més que mai. Quan és Alan Clayhan, el que té el valor ara mateix. De nou erra. Ells no estan còmodes. Estan errant moltíssim, efectivament, els jugadors del Cartagena, els jugadors de Paco Guillem. Bueno, i de nou, tranquil·litat per part de Joan Hernández. Llançament. No va. I una vegada més. Això, que nosaltres tampoc estem... El ruït, estem fallant moltíssim. D'ahir la poca capacitat en cistelladora dels dos equips. Llançament de 3 d'Alan, que una vegada més torna a ser el jugador clau d'este Units pel bàsquet Gandia. A 2.35, que empat. Espectacular, Alan Clayhan ja ho va fer front a l'Alginet. Torna a ser el jugador clau. 18 punts per al jugador Tulipà, com bé li agrada dir a Santi Roca, que una vegada més i en el seu partit número 101 torna a ser jugador clau en este partit. És de veres. Paco Guillem, que ha tingut que parar l'entrenador del Cartagena. Per cert, Paco Guillem, exjugador del Gandia Bàsquet. Això ho he dit antes, jo no comenta nada. Director, gran amic, director esportiu del Murcia en la seva etapa al CB, exjugador del Gandia, exjugador del València de la temporada 86-87, quan es va constituir ja com a independent del Club de Futbol València, o València Club de Futbol. Ell era un dels membres, junt a Pallardó, Paco Pallardó, que també va jugar a Gandia, Lluc, que també va jugar en Gandia. Bueno, en definitiva, un clàssic del bàsquet valencià. Però ens centrem en el que és el partit ja, perquè a 2.35, 57-57, davant d'un tot poderós Cartagena, pues jo penso que això ho haguerem firmat, home, sí o sí. Sí. Evidentment, és que no van a deixar-nos, ja ho deia abans, no van a deixar-nos tranquils ni un sol partit. Tots els finals van a ser taquicàrdics, van a donar-nos este xicotet atac al cor i ens agrada, tot s'ha de dir, perquè bueno, això li dona vida, li dona alegria al cos en uns moments complicats. Parlar d'aquestes alegries, bueno, què millor hi ha que parlar de bàsquet quan tot al voltant, bueno, és un poquet més oscur. Ixen els jugadors a la pintura, ixen els jugadors, ja estan tots preparats, queden 2.35, empat a 57, 57 iguals, i bueno, tot per decidir-se en estos dos últims minuts i mig de partit. I ahí tenim a Hasen i a Unai Zamora davant de la nostra taula de retransmissió. Ahí tenim a 35 anys i a 19 anys el que és la veterania i el que és arribar. I ahí estem, emparellats, tot un ex-internacional argentí amb Unai Zamora. Quan era Pedro Jiménez el que feia i se llançament de 3 que no entrava i Vera, que recordem, està amb 4 faltes. Bueno, ja està de nou al terreny de joc per Òscar Hernández. Joan Hernández és el que porta el baló per a Unai Zamora. Pensant-se bé la jugada, llançament, esta vegada de 2 i dins. Esta vegada sí, una altra vegada estem per davant en el marcador. 59 a 57. Ha demostrat personalitat, perquè no és fàcil en el partit igualat, un xiquet, com és encara Unai, arribar i jugar-se-la. Intensitat, defensa, rebot, ho necessiten tot. La defensa que ha fet ara sobre... Grandíssima defensa. Crec, si no m'equivoque, no havien passat els 24 segons. No, no sé si ha sigut... Molt ràpid ha sigut, sí, sí, no? Ha sigut una errada de la taula, pot ser. Però de totes formes l'havien recuperat. Sí. Estan però clar, ara falta per veure si abans o després de que haver sonat. Efectivament, així no tenim pantalla, no tenim... De tota manera, si és valor a l'aire, que el que serà és la fletxa per a nosaltres. O sigui que... Estan deliberant els àrbitres col·legiats d'este encontre. Important, quan... important la decisió, perquè si entenen que tenen que tornar els 24 al principi, no és el mateix. Clar, que a falta d'1.47. Víctor s'està queixant. Estan reclamant, evidentment. Perquè era valor recuperat, també. Està demanant explicacions als àrbitres. Evidentment, és que és el que està dient Víctor Rubio. Ahir el tenim en les nostres pantalles, havien recuperat el valor. De veres que el cronometratge no havia sigut encertat, però el valor l'havien recuperat. És el que està dient i el que al final li diu. Si me la vas a llevar, pues llévamela, què vaig a fer? Però no tens ninguna raó. Continua ara, reclamant. Està jugant-se-la Víctor Rubio. El tema està a veure quants segons li donen. Sembla que 10 segons li donaran al Cartagena. Però és això, el valor, la possessió l'havien recuperat. Que el tema és que ha votat a 14, no? Que sí, moltes voltes quan estàs en atac i recuperes vota a 14, no als 24 inicials. I ara pues, li donaran 10 segons més al Cartagena.
Bueno, efectivament, però, aquesta és la decisió que s'ha pres. Pensa que l'ho xuspau, perquè tenen en compte que ja t'acaba, 14 segons, i no el mateix, a millor l'acció precipitat, pues és culpa de que Begueres que el quan és Álvarez el que s'interna per a Michael Crane, que no anota, i grandíssim rebot d'Alejandro Vera per a Jovi Merencio, que és el que puja el valor ara. Dis-me. Estamos en 36 rebotes por 25 de Murcia. Creo que es uno de los factores determinantes de que García esté en el partido. Triple de Joan Hernández que no entra. Esta vegada sí, rebot defensivo para Dani Alba, no David tocaba, Álvarez. Tocaba forzar para Cadiz. Hassen es el que se encarga del ataque. Y Unai Zamora el frena de forma ilegal. Es buena falta. Sí, sí, no. Bueno, no estem en bonus, estem en dos faltes. Bueno, es la tercera, la tercera, efectivament. Ojo, perquè Cartagena també està en dos, Cartagena. Sí, per això dia jo que no era millor opció entrar, perquè això mos haver donat encara pues, la possessió i... Clar, bueno. Damunt José Antonio Marcos s'havia tirat, que li acaben de percibir en tècnica, i s'havia convertit el bloqueig directe en un 2-1. Un poc més d'un minut perquè s'acabe este partit, quan anem 2-1, 59-57, llançament de 3 de David Álvarez, que erra, i Unai Zamora de nou, rebot defensiu. Ells estan incurrint en el mateix error. Llançament exterior constant, que no arriba a entrar, que sembla, per sort, que no arriba a entrar, okay. I és Unai Zamora el que porta el valor ara mateix per a Alejandro Vera. Alan Clayhan de nou per a Unai Zamora. Unai Zamora que intenta fer jugada sin dinsa de... Molt bé. Quina jugada d'Unai Zamora, que es posa 4 punts amunt ara mateix a l'Units pel bàsquet Gandia, quan tan sols queden 45 segons de partit. 4 punts, 6 punts més importants en estos moments d'Unai. 6-1-5-7, estan veient ara mateix en les seues pantalles, 45 segons queden tan sols de partit, 4 amunt per a l'Units pel bàsquet Gandia. És 4 punts, Marc, de Unai. Que barbaritat, Unai Zamora. El que acaba d'arribar. Efectivament, el jovenet, el xiquet, el que esteu, ho té tot per davant, jugant-se la sente i el que decidix aquestes jugades. I jugant de cara, ojo, perquè Unai ho en dia moltes voltes. Jo el vaig entrenar quan era a Levi, era una peça que estava per fer, evidentment. Però era un jugador de constitució doble, que jugava interior, ja buscava molt dins per la seva capacitat física, i evidentment la seva alçada fa que hagi evolucionat cap a posicions de 3, no? Que és la seva posició natural, ha de millorar molt el tir exterior, però és un jugador que es menja el món, és tot cor, ganes d'aprendre, pensa que bueno, en aquesta mentalitat i la personalitat que demostra en accions... I molt professional, tant dins del terreny com el podem veure, com fora, perquè recorda que durant el paró de la Covid van veure un Unai Zamora que se'n va anar en unes condicions físiques i va tornar seguint una bèstia. No, s'havia pres molt en sèrio la preparació física Unai durant aquest temps. Unai entrena moltíssim, moltíssim. I bueno, això també suma, al final, aquesta professionalitat fora dels terrenys de joc que no tot el món la té. He de dir que l'atletisme va perdre un gran llançador, perquè ell compaginava el llançament en atletisme en el bàsquet. Físicament recorda un poc també a Héctor Cabrera, el llançador de javelina. Va decantar per el bàsquet, finalment. Unai igual demà i si fa 12 quilòmetres, que moltes voltes ho fa el dia després del partit. Bueno, pues esperem que continuï esta alçada. Ui, que llàstima. Quasi Alan Clayhan aconsegueix el rebot del valor, però no és així. A la porta Hassen, que fa la entrada i passos! Ojo, ojo! Hassen recupera, relaxa, tranquil·litza. I això, no sé, però ojo a la defensa que li ha fet Unai i el descaro en el que ha anat agarrant la pilota i Hassen... Alan Clayhan demanant explicacions al veterà jugador argentí. Alan Clayhan, ja saben que és el capità, que és el jugador, bueno, el més madur ara mateix dins del terreny de joc. I Hassen, que sap que ara mateix, en estos moments, en estos segons, està quan es decideix el encontre. L'àrbitre s'ha posat nerviós. Salomón, i li ha dit a Unai, tu no tenies per què agarrar la pilota, però tu no tenies per què fer-li aquesta acció. Efectivament, relaxem els estats d'ànim quan és Paco Guillem el que demana este... No, és Víctor Rubio, perdona, el que demana este temps mort. No sé si preferirà traure de camp defensiu i tindre 24 segons o 14 i atacar de l'altre costat. No, vale, acaba de dir, troba que traurà de camp ofensiu. Vol deixar-li els 13 segons per a gay. Ara, pues, ara igual seria moment per a que entrara Alex Gómez Arone. Però sí, no, a veure, en la mateixa acció, el que passa és que Gómez, el problema de Gómez Arones és que no està en el nivell físic a lo millor del partit, ell no és
ha vingut a començar la temporada i no sé si està en la dinàmica total de tots els entrenes. No, no està. No, no està. I això, és això es nota. Ara, però bueno, és de veres que és un jugador veterà. Una cosa que juga en contra del Cartagena és que se'l porten dos faltes. Evidentment. Mira, precisament estàvem veient en pantalla com l'àrbitre estava parlant en Hasen, ahir veiem com les nostres càmeres segueixen aquesta jugada, i Hasen li estava dient, si no ha passat res, però en aquesta tensió venen a furtar-me el baló, pues rebotes, no? Sí, però... en este moment, a veure qui no rebotejarien, es rebotarien en esta situació, així que, bueno, tampoc ha passat, no ha arribat la sang al riu, evidentment, quan... traurem el baló d'atac, 14 segons per davant, li deixaran una vintena de segons. Pues no sé jo què haver fet, però ahir tinc dubtes de si traure de camp defensiu. Ja, perquè tens 10 segons més. Efectivament. I no tenen bonus. Una posició llarga, sense bonus, efectivament. Però bueno, decideixen traure ofensivament, 14 segons per a Unispe el bàsquet Gandia. És Jovi Merencio el que té el baló, calmant el xoc. Joan Hernández, però Unai Zamora de nou per a Joan Hernández, quan queden 7 segons de possessió. Alan Clayhan, ja saben, en la confiança. Molt bé, molt bé. Que error. Deportiva. Quina falta. Però quin error de Cartagena. Però... I antiesportiva, eh? El problema és... Però quin error de Cartagena. No és... Antiesportiva, justeta. Sí, sí, però bueno, és un error total, perquè quedaven 4 segons. Efectivament, deurien haver deixat que s'acabés el temps, perquè si ara, no tenia ni si ara clava el vestit lliure, estàs possessió damunt i... Sí, sí. Lo millor que podia passar. Si Alan Clayhan aconseguir anotar estos dos tirs... Perquè no estava clar que poguérem obtindre... Benefici. Primer d'Alan, que no entra... Bueno, paciència, tranquil·litat, concentració. Bueno. Estem en el moment clau d'aquest encontre entre l'Unispe, el bàsquet i el Cartagena. Segon llançament d'Alan Clayhan. I este sí, este sí que entra, 62. Ojo, màxima diferència. Efectivament, quan queden 26 segons, baló per a l'Units pel bàsquet, màxima diferència, ara aniran 5 ells punts a fer amunt. Falta. Nosaltres, com abans... No estem en bonus, per tant... En esta pues, sí que no comptàvem. A l'antiesportiva se la xuga Jovi, no? En esta sí que no comptàvem, esta pèrdua de baló de Jovi Merencio. No passa res, perquè no són tirs... I ojo, que queden 24 segons. No, queda una possessió, segurament siguen dos. La falta és bona, vull dir. Bona perquè damunt no ha sigut antiesportiva. Efectivament. Concentració màxima és el que necessita ara mateix l'Unispe el bàsquet Gandia. Ara, concentració absoluta. És el que està demanant Víctor Rubio i els jugadors. Jo intentaria defensaria sense fer falta i si van abans que tiren... Jo, mira, el que més ens interessa és que passa el temps. Per tant, no ho pararia ràpidament. El que sí que tinc clar és que pararia en el moment que anaven a la cistella, això sí. Bueno, quina tensió estem vivint en este partit. 22 segons, llançament de 3 de David Álvarez, que no entra. És Hasen el que agarra el rebot, que no aconsegueix anotar. Està ben feta. Falta pràcticament necessària i obligatòria. Però... Encara que siga de tir, està ben feta. Jo no l'he vista. Bueno, pot que no siga falta. Bueno, són dos llançaments. Quinta de vera. Dos llançaments. O sigui, anirà Òscar, no? De... Òscar. Hasen, quan efectivament és vera el que ja no podrà tornar a la pintura. 16 segons queden perquè s'acabi el partit. Dos llançaments per a Hasen, que és un bon llançador de tirs lliures. Efectivament. El millor llançador de la Lliga EVA. 90% de tirs lliures. 200%. Santi, dilo tu, por favor. Santi. El mejor. Bueno, pues aquí está. Se arriba tard. El primer llançament de Hasen, que sí que entra. 62-58, 4 dalt. No sé si tirarà a fallar. I volem, es queda un temps que mort, Hasen, que també anota el segon. 3 punts, temps mort, precisament de Víctor Rubio. Ara sí està clar que traurà de... De fons. No, traurà de... Bueno, queden 16 segons, és de veres. Queden 16 segons per acabar. Jo trauria d'ací. Bueno, pues a veure què decidís. El problema és que... Per a completar la possessió. Claro, ells van a fer falta, que no estan en bonus. Clar, i així no, bueno, ara així no tens els 24 segons per a tu. El 16, no?, que queden de partit. 16, bueno, evidentment. Però si abans en més temps no ha vingut, suposa que voldrà... Per si la perd allà, no és el mateix que perdre així. Ja, això també, però... Dos entrenadors amb moltíssima experiència estaran fent ara mateix a les últimes càbiles per aconseguir la victòria. Una victòria, bueno, que d'aconseguir-se per part de l'Unispe el bàsquet Gandia seria... Bueno, la millor ratxa aconseguida esta temporada, se n'han aconseguit dos. Ojo, que venim de les etapes reina, Tenim Benidorm, el Pinet... Efectivament.
Este Turmalet ha aconseguit... Pedué, Turmalet i... Tres partits i... brutals. I la Madeleine. I la Quadefe. Bueno, anem a relaxar-nos perquè no anem a llançar, evidentment, les campanes al vol, més que mai. I estima que no han reaccionat abans. Bé, però escolta, hem reaccionat en el parcial 0-9, hem reaccionat en el tercer quart. Però anem a veure què millor que hi ha. Referís d'aconseguir victòries. Ah, bueno, això és un altre tema, no? De també moment, la dinàmica d'entrenaments no era la correcta per temes de lesions i també ajudava que no... Escolta, que mitja plantilla va caure també el tema Covid. En el moment que Víctor ha pogut tindre un mes sencer per a treballar, pues la mà s'ha notat. Finalment trau ofensivament l'Unispel pel Bàsquet Gandia, ahí davant, quan el baló el té Alan Clayhan i, evidentment, vale, pues ara bueno, era un poc d'esperar el que anava a passar, esta falta per part del Cartagena. I ara sí que n'hi haurà tis a la propera falta. En la propera, evidentment, queden 14 segons. Traurà Unai Zamora, queden 14 segons, anem 3 amunt. I ara imagina, aniran a fer eixa falta. Ells aniran a fer falta, recuperar-la en 2 o 3 segons, com a molt. Sí, posen passar uns quants segons. Baló per a l'Unispel Bàsquet, Marco, molt veterà, sí, intentava, que volia el regal. Intentava que li regalaren la pilota, però ell evidentment no ha sigut aixina. Ha passat un segon. I mira, Joan, que demana traure perquè ha vist que... Lo important és que entre la pilota dins de la pista, com siga. Sí, efectivament. Joan és bon tirador del títol. Que arribe. Hola. Bueno, i no ens ve mal. Eixa falta. Ha anat claríssimament intencionada. Què queda? Quedan exactamente 11 segundos de tiempo y vamos 62-59. ¡Qué nervios! Y no ni antes morts ya, ¿eh? No, ya se han acabado todos estos morts, ya este mes 2 equips en bonus. Entra Óscar. Pero Alan, no sé Alan, Clayhan, efectivamente, para buscar rebot. Está pinchuando en baixets. Ahora... No sé cómo acabará el partido, pero es increíble. Buf, qué tensión. La recuperación de este equipo. Es increíble. Es para analizar, ¿eh? Sí, sí, total, ¿eh? Total. Dos llançaments per a Alejandro Requena. Va el primer, que entra, sí que entra. Però és que la tensió arriba inclús en els llançaments de tir lliure. Mira, Alex, que no té cara de tensionat. Quina tensió tenim així ara mateix a tots els aficionats en les seues cases a través de les càmeres de Telesafor veient com fa el segon llançament, que esta vegada no. I el rebot per a l'Unispel Bàsquet. Kobe Merencio amb el baló. Increïble. Queden 5 segons, ja ni siquiera ho intenten. Victòria per a l'Àngels Visión, units pel bàsquet Gandia. 3 de 3 en este 2021, 63-59. Quin partit, qui anava a dir-ho quan en l'últim partit del 2020 pareixia que s'acabava este conjunt i el 2021 no ha pogut anar millor, eixe descans, eixa etapa de relaxació que tots els jugadors s'ajuntaren, aconseguiren ser un únic equip que entrenaren tots alhora, tindre molts minuts d'entrenaments de tots els jugadors junts per aconseguir aquestes 3 victòries consecutives, la millor ratxa en tot el que portem de temporada, 63-59. Quin partit, quina tensió, quina alegria. Ara sí, tercera victòria d'este 2021 i ara sols queda que analitzem mentre busquem les paraules una vegada més de Víctor Rubio. Bueno, estarà pletòric un dia més. Es torna, analitzem, Marc, els partits. Es torna, Marc, a repetir el parcial positiu del darrer quart. Alan i Hansen l'estan tenint ara. Sí, bueno, però això ja queda per a darrere de sí, del efectivament, cortín, no? Alan i Hansen estan ahí tenint les seues. Hansen està molt picat perquè Unai l'ha desquiciat. La veritat és que me quede, bueno, a banda d'Alan que ha tingut el seu moment, me quede en el que ha fet Unai en el... Sí. En els últims segons de partit, perquè no sols en els punts, els 4 punts que ha notat, sinó com ha defensat a Hansen. Durant tot el partit ha fet un treball espectacular. És increïble el nivell físic que ha donat. I la tren del partit. Bueno, el que comentàvem, es torna a repetir el contrari de lo que passava abans de Nadal. Abans de Nadal entrava en l'últim quart i era un autèntic desastre de desconfiança, fins i tot el dia del Benidorm, l'últim quart va ser un poc dubtós. I ara venim de fer un parcial de 25-14, 28-20 vam fer l'altre dia davant de l'Alginet, és a dir, que l'últim quart ha sigut on realment s'ha treballat la victòria. No? Això diu molt dels passos endavant que ha donat l'equip, n'hi ha gent amb molta més confiança, des del mateix Alan, Unai Zamora ja ho hem comentat, Òscar és un altre, Vera va i ve, però bueno, aporta un nivell físic que és important i també anotació.
El mateix el Requena avui ha estat en capacitat de liderar per moments en el partit. Bueno, pues ara l'equip és un altre, no? Ja no depèn soles d'un o dos jugadors, sinó que n'hi ha un joc coral, n'hi ha una capacitat de trobar jugadors en moments importants, la qual cosa no existia abans de Nadal. Eixe mes s'ha notat i la confiança és algo intangible, algo que no existeix, però que evidentment és la base de tot conjunt en el que tingues que treballar, pues això, coses tècniques, tàctiques, que estan molt bé, però la confiança és, diguem, el que uneix i el que dona eixe plus. Les dinàmiques, que bones que són, i efectivament són les que donen eixa confiança. M'escriuen per WhatsApp i em diuen: estic a punt d'infartar, així estem tots igual, estem en aquesta tensió, però finalment la lliberem en la victòria. Pau, conta'ns, com has vist tu el partit? Bueno, fes-nos aquest xicotet resum i aquest xicotet anàlisi. Gran victòria des de la defensa, sobretot. Deixar aquest equip en 59 punts té molt de mèrit. L'equip ha estat molt sòlid darrere, ha sabut defendre tots els desajustes que n'hi havia, hem fet un treball impecable en les ajudes, sobretot, i en el rebot defensiu, i en atac no m'he estat molt encertat, com és de costum, però 63 punts contra un equip molt físic, que també té mèrit, que complica molt la defensa de penetracions. O sea, en la seva defensa complica molt les penetracions i sobretot no és fàcil fer punts donant-li el valor interior. Bueno, jo crec també, Pau, el que tu comentaves, el nivell físic d'aquest equip és, pot ser de lo millor que n'hi ha, però si això li sumes la confiança i la capacitat dels jugadors joves que han anat sumant-se a aquest joc cada vegada més coral, ara mateix dius, quin és el jugador més important d'aquest Units pel Bàsquet? Doncs pues l'equip. Quan parles de l'equip, això te dona molta seguretat. Evidentment, estem amb Víctor Rubio un dia més, una jornada més. Tres partits en 2021, tres victòries. Possiblement enfronta els tres rivals més complicats de la categoria, Benidorm, el Xinet i avui Cartagena. Bueno, contas tu primer que tot, com has vist el partit, com has vist el partit, Víctor? Bueno, un partit muy, muy difícil, muy difícil. Pero contentísimo, orgullosísimo, y como se lo he dicho ya en el descanso, si pudiera escribir un guión de partido ahora, en el momento en el que estamos, serían estos. Necesitamos entender que se puede competir sin buenas sensaciones, que se puede competir sin meter, que desde agarrarnos al trabajo somos capaces de todo. Me costará la vida si la temporada termina así, espero que ya poco a poco. A nosotros también, Víctor. Pero de momento nos está sirviendo para crecer mucho, para entender. Juntos somos capaces de todo y cada vez estamos demostrando un mejor nivel competitivo. Es muy difícil ganarle a este tipo de equipos sin meter mediado o casi al inicio del último cuarto estábamos con 38-39 puntos. Quiero decir que con malas sensaciones y sin embargo, bueno, hemos remado mucho, hemos trabajado, hemos creído y estoy muy feliz por ellos, joder. Sí, la verdad que nosotros también. Víctor, recuerdo el partido, el último partido de 2020 contra Tabernes Blanques, si no recuerdo mal, 20 abajo terminamos aquel partido. Bueno, la verdad que las sensaciones no podían ser peores. Arranca el 2021 y pasa lo que está pasando. Aparte de los entrenamientos, que obviamente son muy importantes y son clave de lo que está pasando, ¿pero qué ha cambiado? No, de verdad, que especialmente ha sido la calidad en el día a día de trabajo y el tener una continuidad sin lesiones y que podamos trabajar creciendo también tácticamente, aprovechando entrenamientos donde puedo tener a los dos grandes juntos, donde puedo jugar con tres pequeños, donde puedo probar cosas que hasta ahora era impensable porque entrenabas con lo que había y sin estar bien, encima no te acompañaban los resultados. Quiero acordarme bien de que el partido de Tabernes Blanques, después de ir ganando al descanso y de tal, entras al último cuarto tres abajo o cuatro abajo, creo recordar que eran cuatro, con un balón que perdemos en medio campo. Acabamos 20 abajo, era una sensación de que ya no competía, en cuanto las cosas se nos ponían mal nos íbamos. Llevamos tres partidos consecutivos yéndonos abajo en el vestuario al descanso por una buena renta. Y durante el tercer cuarto con malas sensaciones. Y sin embargo, creemos y hemos podido recuperar. Bueno, y hoy hemos tenido delante a un Cartagena, bueno, con Marco, con Hasen, que lo hemos visto muy cabreado al final. Bueno, Jiménez sí, pero sobre todo a Hasen, que lo hemos visto con ese duelo con Unai Zamora en los últimos minutos, con Unai Zamora inconmensurable, gracias en gran medida el resultado también ha sido esos últimos minutos, esas últimas defensas. Bueno, partidazo. Esto es lo que tienen que entender, que no solo se juega a esto
siendo el protagonista porque tienes el balón. Aquí hay mucha gente que hoy es clave para ganar y seguramente su estadística no es nada llamativa. Esto es lo que yo nada más entrar ahora voy a valorarles y agradecerles. Se lo merecían, se han ganado el derecho, éramos un equipo desahuciado el 20 de diciembre, nos estamos ganando el derecho de poder seguir aspirando a cosas e ilusionarnos, y hoy sí que, especialmente hoy, me quiero acordar de dos personas. De Minuri, que nos ayuda mucho todos los días, de Nuria, de mi cuerpo técnico, y sobre todo de Manu. Está haciendo un trabajo absolutamente espectacular, ayudándome mucho en la dirección, trabajando todos los días. No merecía, y es una de las cargas que llevaba todo el año, no merecía vivir su primera temporada tan mal, con tan malas sensaciones. Me alegro que ahora lo esté disfrutando mucho más, que esté viendo, y aquí ya me pongo casi de papá entrenador, que esté viendo que el trabajo al final, cuando un entrenador no deja de buscar, puede encontrar, y quiero agradecerles públicamente su confianza en mí en los momentos más jodidos, hasta cuando yo tambaleaba, ellos han seguido creyendo. Así que muy grandes los dos. Palabras emocionadas, Víctor Rubio, mil gracias y enhorabuena. Gracias. Bueno, estaba recordando a Núria San Félix, fisioterapeuta del Unispel Bàsquet, també a Manu Herrera, ajudant de l'equip. No vull despedir-me sense donar-li pas a Santi Roca, que el pobre, com el tenim ahí en la distància i online, no ha pogut donar la seva rèplica o el seu anàlisi al partit. Santi, cuéntanos, estadísticas y cómo lo has visto todo. No hay mucho más que añadir, simplemente que estamos todos muy contentos, que hemos visto reaccionar y recuperarse a un equipo que parecía hundido, como habéis dicho, y que nada, a seguir y a seguir disfrutando. Bueno, a seguir y a seguir disfrutando. Me encanta ese final, me encanta esa frase. Ara nosaltres sols ens queda disfrutar també nosaltres amb els jugadors, donar-los la enhorabona a tots i cadascun dels jugadors que avui han aconseguit esta tercera victòria consecutiva del 2021. Estic que menís, que el cor esteix sincent del jersei, i és que, bueno, ningú apostava per estos resultats, tot s'ha de dir, i estan aconseguint-se per lluita, per treball i per moltíssima constància. Ens alegra moltíssim poder contar-los cada setmana un partit més. I ja sols en queda despedir-nos amb l'alegria de saber, bueno, que este 2021 tot són victòries. Moltes gràcies, César, moltes gràcies, Pau, evidentment moltíssimes gràcies, Santi. Ens despedim ja de tots vosaltres amb esta victòria, i el proper partit en casa estarem així amb vosaltres per a contar-los tot el que passa en el Units pel Bàsquet Gandia. Fins al proper cap de setmana.